Benvinguts, bona vesprada a totes i a tots. Anem amb la primera jornada dels grups socials, prenem la paraula. Anem amb Emília Bolinches, que tenim així, que és periodista i escriptora, feminista, vicepresidenta d'Honor d'Asicom i vocal del Consell de Transparència de la Comunitat Valenciana. També tenim amb nosaltres amb Pep Fuster, de Ràdio Clara, que fa el podcast La de Coberta. I com no, amb nosaltres a José Ignacio Pastor, fundador i president d'Honor d'Asicom, coordinador de la jornada. Bé, comencem. Molt bé, ja tinc. Benvinguts i benvingudes tots i totes. En nom d'Asicom, que com sabeu és Associació Ciutadania i Comunicació, que pretén una dieta mediàtica ampla, fidel, verdadera i diversa, que estem molt lluny de tindre-la, però continuem lluitant per tindre-la. Bé, estem així convocats en esta jornada, coordinada per l'infatigable José Ignacio Pastor, que ara ens contarà com ha sigut, no?, la iniciació d'esta idea, com s'ha portat endavant. Però jo vos volia dir que estem així per els drets d'accés dels grups socials als mitjans de comunicació. És un dret que tenim, la ciutadania, i que des de fa 45 anys s'està incomplint l'article 20.3 de la Constitució espanyola. O sigui, encara no s'ha posat en marxa això. Llavors estem així per a veure de posar-nos d'acord, reflexionar i mirar a veure com podem exigir que aquesta Constitució, aquest article de la Constitució, es complisca, a més dels altres, clar. Esta jornada ha sigut per un impuls mantingut per programa de radiofònic Clara i Transparent que José Ignacio Pastor ha portat endavant setmana rere setmana, o millor dit, i concretament, més concretament, dimecres a dimecres, amb 300 assistents al programa, 66 programes, ja porta endavant, 2.800 hores, més de 2.800 hores, i 150 peces audiovisuals fetes i publicades. Este impuls ha sigut recolzat per Asicom, i és impulsat, recolzat per Asicom. I creguem que és una oportunitat que devem utilitzar-la, ja que estem tots així reunits i reunides. Tots els grups socials prenen la paraula. Si és veritat, prenem-la, a veure si podem aconseguir allò que necessitem, que se faci realitat. I ja passo la paraula a Pep Fuster. Hola, bona vesprada. Jo sóc un membre de Ràdio Clara i en esta ocasió vinc en nom de l'emissora. Imagine que tampoc farà falta fer un recordatori de què és Ràdio Clara. Ja portem més de 40 anys en antena i sempre hem intentat donar veu als que normalment no tenen veu, com és normal. És a dir, des d'una perspectiva d'una emissora que s'autodefinís com a lliure i llibertària, la veritat és que mai s'ha impedit l'accés al programa, sinó tot el al programa de l'emissora, sinó tot el contrari, sempre s'ha estat fomentant la participació de diversos col·lectius socials en la programació de l'emissora i no s'ha vetat a ningú perquè algú no fora llibertari, com de fet molta de la gent, jo diria que fins i tot majoritàriament la gent que intervé de moviments socials no necessàriament combrega amb l'ideari ideològic de l'emissora. L'únic límit que tenim és, òbviament, el feixisme. No anem a convocar a Vox a participar en un programa o alguna associació o grup d'ideologia ultradretana. I un poc, jo crec que des del mitjà de comunicació que represente, crec que hem estat una veu fonamental en
inici a donar veu, i perdó per la reiteració, a qualsevol tipus de moviment social i continuem fent-ho. Moltes gràcies, Pep, perquè la sinergia creada con Radio Clara i Asicom ha sigut fonamental i també busquem, avui el que volem és crear sinergies entre tots nosaltres, tota la gent que ha passat per el programa i la gent que pot ser aliada en algun moment concret. Tenim inclús, està gravant per banda de Juanjo, de Radio Televisió del Poble, que és un dels elements que dona vida i dona veu i, a més, després passarem un tema perquè estan en un procés de goteo de micromecenatge per a tirar endavant. No? Per tant, alguns me dieu a l'entrar què fas en Bolicaor? Bueno, Bolicaor i Manifacer, perquè el que ens fa falta són espais d'agregació, hubs, perquè estem molt dispersos i disgregats. No? I ara parlarem tot això, però avui la idea que volem és que la gent que m'està fent el programa, moltes d'elles no poden estar avui així perquè estan fora de València, per altres qüestions. Som un equip divers de voluntariat, que ara després parlarem més. Tenim a Juncal, Juncal Concejo és periodista, ja és periodista, perquè ja ha acabat les pràctiques i demés. Ella és professora també de secundària, però està fent les pràctiques i a més l'ha agradat tant i s'ha implicat tant que ha estat des de setembre, ha acabat unes pràctiques i ha començat amb nosaltres. I sense ella no hauria pogut ser el programa, però altra gent que està fent, que també coneixereu, alguna gent està fora, ens enviaran algun missatge, com Francesc Fenollosa, i la idea és que vosaltres també pugueu en qualsevol moment interrompir. Això volem que sigui una conversa i, per tant, anem a treballar d'aquesta manera. No? Dir, tenim molta informació, vos hem demanat una inscripció perquè al correu vos enviarem tota la documentació, incloent la gravació, i molta documentació que no va donar temps a treballar. Però volem rendir comptes, que és algo que exigim dia a dia als governs. No? I, per tant, pues, anem a veure primer, i mos alçarem nosaltres, un xicotet vídeo que Laura, que està en màquines, Laura és la nostra tècnica de comunicació d'Asicom, ha preparat una introducció d'un vídeo curtet. Juncal i jo mateix anem a contar-vos un poquet algo del programa. Dir-vos que el programa, molts el coneixeu, ha anat evolucionant. Això va començar en una idea que teníem fa temps, però no teníem potència suficient, i gràcies a la jubilació d'algú i gràcies a alumnat de pràctiques, que han passat pues, 6 persones de pràctiques, de periodisme, del màster de nova comunicació i comunicació política, gent col·laboradora, per exemple, un col·laborador del Salto, alguns col·laboradors i persones associades a Asicom, pues, hem pogut muntar i bueno, el recolzament clarament, sobretot de Manolo Tocha, que en el control pues, és l'home orquestra que fa de tot. Si un dia se posa malalt, no n'hi ha Radio Clara, perquè bueno, hem avançat molt en el sentit de que bueno, pues, hem aconseguit convèncer alguns. De fet, el diari La Veu ja fa un programa i això ha donat més mitjans que ara fem, abans ho fem en un mòbil,
Incluso hemos utilizado el móvil de mamare, cuando va a morir mamare vamos a utilizar ese móvil, pero ahora tenemos dos cámaras casi robotizadas, ¿no? Y por tanto hacemos un programa audiovisual. Bien, diros que van a tener una chicoteta ayuda inicial, porque también tenemos que financiar a Radio Clara, es decir, que no solo no cobremos, sino que paguemos, ¿no? O sea, esa ayuda era del Ayuntamiento de Valencia, de lo que sería el fomento de la transparencia y el gobierno verde, una subvención que ya va a desaparecer, no con el PP Vox, ya el anterior equipo ya la va a hacer desaparecer. Y, por tanto, ha sido casi todo papel. En algún momento hemos podido donar alguna gratificación a periodistas que han colaborado, pero ahora no podemos. Y en torno a demandar una ayuda, pero eso habréis visto que el logo del Ayuntamiento nos obliguen en cara que. Juncal ha posado ya el logo, pero en el cartel ya habréis visto que posa. Hem solicitat la subvención, pero digo, bueno, si no hemos la doneu, estem fent-vos propaganda, eso es una vergonya, ¿no? Bé, a lo que anàvem. Poco a poco han anat evolucionant. La primera fase va a ser hablar de govern obert. Varen entrevistar a personas que a moviments socials, varen entrevistar a responsables polítics i institucionals, a equips tècnics, parlant a càtedres de dades obertes, etc. No? Teniu ahí tota aquesta informació, que és una informació més institucional. Ja fem un projecte del qui és qui, que luego vos enllaçaré i vos deixarem la relació en el document que varen fer. I el que hem volgut és donar, no veu, perquè les organitzacions, vosaltres tots teniu veu, però un altaveu, per això el signe del dibuix, perquè s'escolte més. No? I entonces ara vos explicarem un poquet la qüestió. Bàsicament, el programa durant més temps ha estat una fase que era els xerrem, han passat entre 2 i 4 col·lectius per cada programa. Manolo Morreñea diu, que vos aneu de temps, i la gent diu, es que en 10 minuts, un quart d'hora no tenim prou, però bueno, els problemes al final no duraven una hora mai, sinó que una hora i quart, una... Bé. Nosaltres pensem que si no, en la qüestió efímera que vivim, si ho fem molt llarg, la gent desconnecta. I ja alguns ens diuen que un quart d'hora és molt, però servís. Sabeu que en aquest xerrem ha constituït el qui és qui, que ara vos ensenyarem la eina que estem preparant, i vos demanàvem sempre la informació de com contactar, que aprofitareu els minuts de publicitat, que... I ara parlarem de les coses positives i les coses que nosaltres vegem no tan positives. O sigui que ara vos analitzarem, però també volem que digueu. N'hi ha una part també que hem anat evolucionant però no estem contents i ara parlarem de possibles suïcides, que és l'agenda ciutadana. Tenim una agenda de coses, però no hi ha ningú espai que això se reflexi. I com que no? I finalment la píndola pel valencià, que ja hem fet 46 píndoles que Francesc Fenollós Aitén des de Tirant de Veu, que és membre del Consell de Gestió de ASICOM, i és el que la fa, ell i Júlia i tal. Avui està per Catalunya del Nord i bueno, pues mos ha fet una presentació, una salutació i mos explica algo. I vos direm com entrar en totes les píndoles que setmanalment fem. Bueno, ara Juncal ha preparat un vídeo també, ha intentat a la gent que s'havia inscrit que aparega, no tots apareixereu, però bueno, sempre un ho vol dir perquè, clar, 160 entitats que estan entrevistades era un tostón passar, però perquè vegeu un poquet este tema d'empoderar-nos, escolta, que també hi sim en els mitjans, encara que sigui un mitjà alternatiu que després parlarem i demés. Vinga, doncs, tira el vídeo, no sé si se pot posar. Sí. No tindrà això. We'll be right back.
Feu una xicoteta mostra. Podem provar, Laura, podíem provar igual una cosa chapucera, posar el micro inalàmbric, que si s'escolta. Bueno. Bé, Juncal, ara el que havíem dit era valorar un poquet com ha sigut el funcionament del programa. I tu com t'has sentit com a persona jove que de repente dius en la facultat m'ensenyen no sé què i així, buah, me tinc que posar i fer de tot, perquè clar, hem fet de tot tipus de coses. Bien, voy a hablar en castellano, aunque sé que... Molt bé, vinga, després com vulguis. Sabeu que el programa sempre ho fem en valencià, però cadascú contesta com vol, no? Inclús hem tingut gent d'altres països que no parlaven una cosa i altra. Es que me expreso mejor en público en castellano. Pero en la radio una de las cosas que he aprendido es lo de expresarme en valenciano, pero al final siempre ha sido algo muy de clase, de todo estándar, redacciones, poco... La lengua es algo que vemos, sobre todo el valenciano, vemos poco en la ciudad y también vemos poco en los medios de comunicación, incluso en los colegios. Y siempre es todo muy estándar, todo bueno, el C1 de valenciano, que tengo muchos amigos que hablan toda la vida valenciano y lo suspenden 5 veces, y gente que no habla lo aprueba la primera. Entonces es algo ahí un poco a valorar también. Bueno, hi ha que dir que Juncal és d'eixa gent que té tropetes de pràctiques i és una canya, perquè és professora de secundària, està acabant estudis de periodisme, és de filologia hispànica i, a més, està embolicada, és de l'equip organitzador del Festival Butoni, que no sé si heu sentit parlar d'ell, porta 3 anys i estava en Manises abans, però hi estan buscant local, no sé si ja el teniu. Ho dic, aprofitem perquè algú té local i a lo millor... Ya no sé ni en qué idioma hablo. El programa de Kieski, en la parte del Kieski, sí que es verdad que yo, que no he estado en las primeras temporadas, era mucho más lento, mucho más a la hora de editar todas las piezas de vídeo que tenemos, todo eso, se nota que algunas era el Kieski, el primero, era como que la gente se grababa en casa y se hacían como unas entrevistas. Y luego eso se ponía en directo en la radio y quedaba, no sé, a mi parecer, como alguien de la generación Z, lo veía como muy arcaico. Y luego sí que he visto que el programa ha evolucionado mucho y ha evolucionado hacia bien. Hacer piezas cortas, preguntas más directas, más genéricas, que ayuda a vosotros y a nosotros, en cierta manera, a entender quién es. Porque muchas veces vemos carteles o vemos publicidad de sitios y vemos La Rayosa o Cuidem La Rayosa, pero nadie sabe qué es La Rayosa. O nadie sabe qué hace La Rayosa, o lo de group socials. Si tú no expliques, si no explicas qué es un grupo social, la gente yo creo que tampoco sabe, o qué es un movimiento social. Eso en la carrera yo lo estudié. En segundo de carrera en geografía e historia, uno de los temas eran los movimientos sociales. Y descubres muchas cosas. Entonces creo que este programa y vosotros hacéis una función en la sociedad que nos ayuda y ayudamos a otras personas. Y respecto a la agenda... Eso ha sido, hemos intentado hacerlo más fácil o más ameno, por así decirlo. Y en un principio se leía al final del programa y se leía todo de uno. Y entonces todo de una, 20 o 30 eventos sociales, la gente creo que al tercero desconecta. Era algo que pasaba. Luego pasamos a la parte de en lo que eran las piezas audiovisuales. Lo que hacíamos era que al mismo tiempo que se leían, aparecía la carátula, pero igualmente que fuera al final, eso no enganchaba a nadie. Era como acaba el programa, pues ya no escucho más, no me interesa. Y luego ya hicimos algo que creo que funciona mejor también, que es cuando os intercambiabais vosotros en el Kieski, entre Kieski poníamos lo que era la agenda ciudadana. Y yo creo que eso era más ameno, porque decíamos 5 o 7... No sé si habéis escuchado el programa, habéis venido, pero ¿escucháis el programa? Pregunta trampa. Entonces, no sé qué opináis vosotros sobre que sea intercalada la agenda. Si ayuda más, si no, si la veis aburrida, si no veis que haga ninguna función y tendríamos que presentarla de otra manera. Entonces, esas preguntas os las dejo a vosotros y luego, pues, si queréis, nos comentáis. Y, por último, la píldora, yo la veo muy interesante. Es algo que aprendes en 5 minutos, aunque a veces hacía 8, en 5 minutos aprendes muchas cosas y muchas cosas
que digamos que no son banales, que igual nos los parece en otro momento de la vida, pero al escucharlas ahí te parecen hasta interesantes y aprendes cosas que en otros sitios nadie te diría. Entonces, no sé, me he quedado con buen sabor de boca, que se dice del programa. Ahora despreste de manera que sigues más crítica también en nosaltres y en los grupos, ¿eh? Molde. ¿Puedes posar, Laura, no sé, estás parlando, si puedes posar la presentación? Vale. Si no soy crítica. Bueno, anem diguem-vos, perquè bueno, tenim un fum de coses que no mos dona temps, però anem contant-vos, no? El tema del qui és qui, vale. A veure, del principi, vale. Passa? Vale, nosaltres esto és una de les coses, espera, mos apartarem, perquè de més, para gravar, fa falta la llum. Bueno, esto es una mostra, ara pots posar-me algú més, de la preocupació que hem mantingut per el dret d'accés. Portem molts anys lluitant per el dret d'accés, el dret constitucional, i això forma part de tot. Però vegeu inclús la missió, la raó de ser de ASICOM, van definir-la en el seu dia com la millora de la dieta mediàtica de la ciutadania. Això era un estudi que va existir sobre alguns experimentats investigadors i pensem que és algo que il·lustra molt bé. O sigui, la dieta mediàtica és què és el que ens aplega com a ciutadans. Normalment és pobra, és una dieta pobra, una dieta que té molt de greix, entreteniment, Telecinco, aquestes coses, però també una dieta que li falten components. La primera fase de ASICOM treballàvem con l'anuari Mediacat dels silencis mediàtics, què és el que no és en els mitjans, i també últimament, con tot el tema de les faules, fake news o com vulgueu dir, la dieta és cada vegada més tòxica. És a dir, tenim productes tòxics que ens senten mal, no? I per tant, el que tirem de menys és una política estratègica global. Alguns han definit la comunicació com el cinquè pilar de l'estat de benestar i estem veient com no, l'agenda mediàtica no tracta les coses. Tinc que dir-vos que l'experiència, tant de la gent més jove que s'ha incorporat com alguns, ens ha picat el verí de la ràdio, però de la ràdio, de la tele i de tot. És a dir, conèixer a tanta gent, tots aquests 160 grups que han passat, que fan tots els dies, se preocupen i ocupen, que és un dels lemes, per millorar la societat, i que no apareixen en cap lloc. N'hi ha alguna gent que ens ha dit, per exemple, és que no m'heix el nom ara, el que feia la música en valencià ha tingut que tancar. Pep, no. Fa una web de música en valencià, porta 12 anys fent-la i li han llevat totes les ajudes. Però diu que en la vida, la primera vegada que anava un mitjà de comunicació era el nostre. Dic, què? Com és possible? Però això és molt estès, és a dir, que bueno, pues Alandes ha vingut, Mataobras la última, bueno, són coses que com és possible que això no aparega? Val. Anem més enllà i aquesta reflexió ens va fer que en el seu dia, Joan està per així, Joan Escrivà i Paco Ferrer i tal, varen fer fa temps i aquest cartell tan xulo de Tomàs Gorria, que ens va dissenyar gratuïtament amb l'Associació de Publicacions Valencianes, vegeu, se va anar un dia al Mercat Central i va fer les fotos de con lo que s'havia quedat amb la dieta mediàtica i de més. Ahir n'hi ha moltes revistes, periòdiques i tal, que ja no estan, han desaparegut. Alguna de la gent més combativa no ha pogut assumir, altres encara queden. Però no ha hagut una posició institucional, ara per suposat que no, el Camacú, sabeu que Joan és membre del Consell de Gestió i fundador de Camacú, com en Burrián, etcètera, que bueno, està servint perquè alguns reaccionen i s'apunten a recolzar, no? Però tampoc en el Botànic ha hagut una dedicació, no? I malauradament la setmana passada van fer l'anàlisi de l'extrema dreta i la comunicació i vegem com vos recomana, i vos el posarem en la informació perquè ja està en obert, un article sobre la fachosfera, com s'aplega i se financia molts elements. I jo recordava que en el 2005, és a dir, fa quasi 20 anys,
un 30 de desembre per la vesprada, a punt d'acabar l'any i tot el món pensant en altres coses que no era la política, el senyor liberal Esteban González Pons va anunciar les llicències de TDT a qui les va donar. I les llicències de TDT, el senyor de Libertat Digital, que utilitzen els noms, se'n va portar el copo. Els altres eren per Intereconomia, Unedisa, que era el Mundo, etc. Ahí ve com avui en dia el programa, la ràdio de Federico Jiménez de los Santos és la cinquena en vez d'audiència de tot el país. La ràdio generalista, la cinquena. Però en un fum d'injecció econòmica bestial. I això, perquè clar, sabeu que Castilla y León també li financiarà, l'Ayuso, etc. Bueno, pues és ahí. I també tenim una normalitat que aprofite per dir de Ràdio Clara, perquè el sistema ni públic ni privat, sinó el sistema comunitari, les xarxes lliures de ràdios lliures i teles lliures, en el nostre Espanya no existeixen. Ràdio Clara és l'única que té llicència legal després de moltes batalles. Estem esperant que Ràdio Malva està ara a vore, li han demanat papers, li han demanat tal, a vore. Però clar, això és un problema, no? Que no estigui. Bueno, passa. El tema del dret d'accés, com vegeu, hem fet moltó d'activitats. Hem fet jornades d'audiovisual, hem estat inclús, hem condicionat a Televisió Espanyola per a fer una jornada, que és la primera vegada que es fa una jornada sobre participació social en Prado del Rei. Hem estat fent publicacions, llibres, congressos, etc. I fins ara hem estat fent propostes. Creiem que arriba un moment que n'hi ha que fer ja la protesta, no sols de la proposta a la protesta, perquè 45 anys ja està bé. Passa? Bé, això és d'un article que podeu descarregar, és un article que vaig publicar en l'estudi de la Fundació Alternatives, té un observatori que ho dirigia Enrique Bustamante. Enrique Bustamante és un dels popes del Comitè de Savis que va fer la reforma de Ràdio Televisió Espanyola, va morir fa un any i mig, però van fer, tots els anys se fa un informe sobre l'estat de la cultura en Espanya, que així com sempre ha presentat al País Valencià. Ahí n'hi ha un article, en aquest número, que era sobre l'audiovisual, que vaig analitzar un muntó de coses. La sorpresa és com és que no ha hagut una actuació dels governs progressistes, però immediata. No se veu molt bé, no sé si podeu apagar alguna llum de dalt. Això tindreu a l'article per a llegir dalt. Estos són estudis fets per el CIS, però també contrastat per l'informe FUESA, perquè el del CIS no pot ser. Resulta que sols el 17,9% de la població major de 18 anys pertany a algun tipus d'associació. Algun tipus d'associació. Sols el 17,9. Què tipus d'associació? Qualsevol. Ahí entren les esportives, les festives, les religioses, les culturals, totes. Tenim una societat malalta en aquest sentit i molt preocupant. Jo deia, no pot ser això perquè ho han fet mal. Però te vas a l'informe FUESA, i l'informe FUESA, que sabeu que a més any rere any treballa el tema, dona con altres preguntes paregut. És a dir, tenim una societat molt feble en quant a participació. I això els poders o no volen veure'l o no volen repartir el poder que tenen o tenen una miopia increïble. Passa? Bueno, así teniu de l'informe FUESA, es decir, las personas algunas veces pertenecen a ciertos grupos o asociaciones. Lo que no es lo que está más gran. O sea, a grupos deportivos n'hi ha un 51 que a lo mejor han estat, si le preguntes ya directamente, pero si eres del València Club de Fútbol, o eres, o sea, ¿cómo es posible si no? Pero bueno, pasa. Esto es un estudi que vas fer sobre el més avançat del dret d'accés a mitjans de comunicació de la Constitució és Radio Televisió Espanyola. La reforma que va fer Zapatero en el seu moment i que després se va anar diluint, perquè va vindre l'altre govern i el que va fer és que el Consell de l'Audiovisual se va... Sabeu qui controla la televisió? La Comissió Nacional del Mercat de la Competència. Que imagineu-se. O sigui, hi havia un Consell Estatal de Mitjans de Comunicació. Bé, doncs, aquests són
està regulat el dret d'accés d'una forma burocràtica administrativa, que abans no era així. Cada 6 mesos les entitats socials poden demanar, els grups socials poden demanar aparèixer en la televisió espanyola. És un tema a aprendre, perquè nosaltres també tenim televisió espanyola a la comunitat i una de les propostes que hi ha en Seixina, si són capaços d'organitzar que les notícies de migdia, aquestes que n'hi ha, territorial, puguen traure sempre alguna entitat, perquè ho diu la llei de la ràdio televisió espanyola i ho diu la Constitució. Bueno, pues així n'hi ha, en total, cada 6 mesos, el semestre, quanta gent ho ha sol·licitat, quanta gent ha acceptat. Total, en 11 anys que vas tindre accés a les memòries, 74 drets d'accés. És a dir, que han tingut uns minutets en la programació bestial que n'hi ha. És una vergonya. És a dir, no, això, està reformant-se en aquests moments. Tenim reunions amb gent de Televisió Espanyola i estan presentant un model de reforma, però no sé, me pareix que no anirà per on volem. Passa? Bueno, així teniu documentació a Cascoporro, que hem treballat, no anem a treballar en ella, i no ens dona temps, i a més pareix que al posar-lo, al canviar de PowerPoint a Google i tal, falla algun enllaç. Però en el 2021, en octubre, des del Consell de la Ciutadania, jo era membre del Consell de la Ciutadania de la Corporació, varen fer una proposta superinteressant. Vos dic algunes idees, que d'ahir ve lo del qui és qui. Vos done, no podem entrar en elles, però vam dir un full de ruta en 4 destinataris. L'administració pública, la pròpia empresa, la corporació, els propis treballadors i professionals i els propis grups socials. I posàvem fites o deures a cadascú. Vos posa alguna, per exemple. No sé, tots m'imagino que esteu en alguna entitat que ha tingut que legalitzar-se, entre cometes. La Constitució diu que te juntes 3 i ja eres una associació perquè tenim un dret constitucional, però no pots fer res més, t'has d'anar al registre corresponent o bé del Ministeri Interior o bé de la Conselleria. Com és possible que no existís que una base de dades on tu pugues consultar qui està... Jo soc un ciutadà que ve així, estic veient Rosana, que ha vingut de Madrid i no sé què. Diu, bueno, pues, així, de lo que a mi m'interessa, vull treballar la migració, la inclusió, el medi ambient, en qui m'hi puc juntar? No, boca a orella. No existís un registre. Com és possible? I, a més, jo l'última experiència hem donat de alta, hem legalitzat una associació veïnal i, bueno, jo me conec molt bé l'administració, ens han posat totes les pegues del món, però totes les pegues del món, en vegades d'ajudar, i a més no n'hi ha ningú a l'altra banda. Escriu a vostè un correu perquè per telèfon no li podem atendre. És un indicador, però això no és d'ara, O sea, el problema és que això ve des del franquisme, con aquesta situació de poques associacions i poca pertinença. Bueno, associacions n'hi ha moltes, molt dèbiles i molt febles i amb poca gent. Bueno, pues ahí lo que plantejàvem era, per exemple, l'administració hauria d'ajudar a això. Hem tingut reunions, en alguns de vosaltres crec que ho he estat també, del Pla Estratègic de Govern Obert d'Espanya, per la Conselleria, que ens plantejàvem que les entitats tenien que ser més transparents. I espera. Hem de ser més transparents, vale, però tu què fas perquè siguin transparents? El primer és que té que estar publicat en una web com contactar en cada una de les entitats. I no me vingues amb la protecció de dades i demés, perquè una entitat és una persona jurídica i, per tant, no estàs posant-lo. I, a més, que mos poses, posamos el logo, posamos la URL, posamos com contactar i, si vols, bueno, que la gent decidisca si el nom de la directiva estiga o no, però la llei obliga, si reps algun tipus d'ajuda, que estiga. Però, a més, un altre tema és que tu eres administració i vols fer un pla estratègic de transparència per a entitats. Totes les treballs que fem gràcies a una subvenció han d'estar publicats en un sistema per a poder consultar. Home, però això, propietat intel·lectual, què collons de propietat intel·lectual? Si estàs pagant els diners públics, el que no podem fer és estar inventant la pólvora cada vegada. El coneixement obert, utilitza Wikipedia, utilitza el que siga, hem de fer-ho. I ens miraven com que érem lunàtics, no? I l'última era dret d'accés als mitjans de comunicació públics. Gràcies a una lluita que hem fet, d'estar pegant la bronca, però se la passen per el forro,
la última llei que se va aprovar en el govern del Botànic va ser la llei de participació ciutadana i foment de l'associacionisme, en la qual, ara veureu, n'hi ha un apartat concret que diu els poders públics estarà per a que el Consell de l'Audiovisual, que no sé què fa, perquè no han dit esta boca és meua quan van a carregar-se la corporació, no? O no ha dit res el propi Consell Rector, és al·lucinant en l'anomia que estem. Bueno, vos donarem això en tots els enllaços per si voleu estudiar, però el full de ruta és molt interessant. Per exemple, ens han reunit en el Consell d'Informatius d'Apunt. Són gent bregada i tal, i a més molt disposada, i les va interessar molt la idea d'aquest tema. I jo les preguntava una cosa que veureu del sentit comú. Vosaltres quan aneu per ahí i li poseu la carxofa a algú o graveu a una associació, a un ciutadà, ciutadana, què vos pregunta? El primer que vos pregunta és, què vols dir? No et vos pregunta, això quan és? Clar, perquè si tu m'estàs agafant, donant la devolució, no? I diu, i què feu? Oh, què fem? Pues a vegades apuntem el correu, l'enviem una nota, l'enviem el tal, però no està. Dos reunions amb el director general d'Apunt. Escolta, Alfred, a veure, això és un tema que ja no és de dret que nosaltres defensem, és un tema d'empresa, perquè si tu tens un sistema d'automatització i d'etiquetatge de tot, de metadades, val 3 milions d'euros el robot que fa això. Per què no se fa això? La primera pregunta, doncs sí, de veres, no sé per què, perquè clar, si traus a la tia Maria que està en el cantó, el fill, la filla, el cosí, els nets i les netes, tots moran. Si agarres a un tio que està en una manifestació i te diu algo, tota la gent... Per tant, no te dic que li dones l'accés per a que se ho gasti ell, sinó que posa la URL i a la carta se pot veure. La segona reunió em dijo, pues mira, encara no sé per què no ho fem. Pues tindrem que veure com exigim que se pugui fer això, perquè a més és bo per augmentar l'audiència. O sigui, és que, bueno, aquesta era una de les mesures concretes que posàvem ahir, però és que, seguim, passa. Bueno, ahí teniu documentació, esto es quan parlem ara del programa. Bueno, el programa de les tres qüestions, esto es un exemple de captura de pantalla de lo que teniu ahir. Tenim un nivell molt baix d'ús de la tecnologia en el moviment associatiu. Ara parlarem d'això. Nosaltres no és que siguem molt listos, però tal vegada som els més listos del pelotón de los torpes. O sigui que dir-vos que, bueno, funciona una qüestió en el YouTube, estem gastant YouTube perquè és gratis, ens agradaria utilitzar una plataforma amb copyright propi, però és molt complicat i no apleguem. I entonces YouTube no paguem res, però se queden a la informació, però bueno, si la utilitzem. N'hi ha una cosa en YouTube que se diu lo que seria la llistes de distribució. Ahí teniu, si punxes ahí, hem fet una llista curta, perquè la curtem amb el bit.ly és gratis, vos recomanen l'associació, perquè això és algo que hem fet l'any passat, tallers d'aula associativa, però la gent no té temps d'acudir. Has punxat, per exemple, en uno, València Clara i Transparent. Tens tots els programes seguits, pots ordenar-los en el YouTube per ordre del nou, el més nou, el que més visualitzacions ne té, el que vulguis. I te permet cotillear el que té ahí. I te pots subscriure. Per favor, subscriure-vos, que sols tenim 300 i escaig persones subscrites. Subscriure no vol dir res, vol dir que quan hi ha una novetat t'avisa. Te diu, n'hi ha un nou vídeo, d'acord? Bé, un problema, i ahir pensava que Juncal anava a ser més canyera. Juncal ha estat editant cada una de les peces. Primer, això que esteu veient, València Clara i Transparent, està tot el programa, l'hora, hora i deu, hora i quart, que és molt dur si no saps com avançar, però després d'ahir traiem les peces del xerrem i fem el qui és qui. I això, sobretot, ha currat ella llevant les coses, perquè, clar, a vegades entra un, els que heu vingut al programa sabeu que mentre s'alça un entra l'altre, que se mos cau la càmera, un altre pesa, en fi, tot això ella ho lleva, i posem el logo en això que esteu veient. Vegeu, bueno, la Mataobres, per exemple, és l'última que ha vingut, que tenim així.
Tenim també la manifestació Ciutaport, que van vindre 3 persones, la plaça Debats, que per cert ahir vam estar i va ser una passada, preciós el debat. Tenim ahir, bueno, pues, i apareixen altres perquè teníem antics que no estaven editats i hem editat ara. Bé, jo no me vull allargar, sinó que si teniu preguntes podem fer. I després les píndoles pel valencià, que no la passo, és que passarem després. Passa. Bueno, esto es solo es un ratet de agarrar el logos, que es un folló porque están desperdigats, la major parte tinc que dir, coses de lo que deia que Juncal era més crític i tal. Preparar cada programa. Ay, no sé si podem anar, no sé qui anirà, però escolta, tenim unes preguntes, enviamos la documentació. Uf, ja te la enviaré. Moltes vegades no aplega la documentació, me la tenim que inventar. Fem un treball de documentació, d'entrar en les xarxes socials, webs, etc. de cada entitat, traure el més important i posar-lo en un lloc que no mirem mai, que és, cada vídeo té un apartat que posa descripció o per a saber més. Apuntes ahí i ahí hem posat molta informació, des d'una nota de premsa, un manifest, com contactar, etc. Totes les entitats ho tenen. Ara bé, el nivell de difusió de les entitats, luego veurem xifres, és per posar-se a plorar. N'hi ha entitat que l'hem fet l'entrevista, l'hem fet en les hores, l'hem editat i a lo millor n'hi ha 8 visualitzacions. I dius, o una. Una. Bueno, això és un problema de les pròpies entitats i també de la creació de sinergies entre tots, perquè hauríem de tindre una disposició per a fer distribució viral, perquè cadascú, cada setmana, diguera, als meus, esto les interessa. A lo millor n'hi ha temes que no li interessen, però tots els temes que hem tocat, generalment, no n'hi ha setmana que no n'hi ha un tema mediambiental, d'inclusió, de racisme, d'economia, de justícia social, de tot hem tractat. Bé, doncs això és un problema que n'hi ha. Així teniu, vos enviaré perquè estan per a veure les llistes i de més, i passa. I entrem així en el qui és qui, que ara vos comentem. Sí, bueno, lleva això i passa al qui és qui, a la web directament. Val. En la web de SICOM teniu a la part de dalt, baixa un poquet, a la part de dalt vegeu que està senyal aquí és qui. Esto es una eina que está en proves, que hemos tenido que dir, donar caña y vos dien sugerimientos, críticas, aportaciones, felicitaciones, que también dona gust, que entre la gent progresista nos cuidemos un poquet y que diguem todos la cura, y luego nos donem unes canyes entre nosotros bestials. O sea que... Val, baixa. Así teniu una xicoteta presentació de què és això del qui és qui, baixa. I així teniu el que està en proves. La persona que contractem de webmaster ens ha fet un treball molt xulo, estem pulint-lo, perquè volem demostrar que 4 botxos com nosaltres i vosaltres, bueno, parlaven abans de 2.800 hores, són més, però no d'emissió, sinó per a fer aquests programes, les vostres hores també compten. Perquè vindre a un programa és com a mínim desplaçar-se, estar mitja horeta, vindre mitja hora i de més i preparar-lo. Però, a més, la gent que està de pràctiques, fent pràctiques, ha estat moltes hores i vos tinc que dir que jo, com a director del programa, cada programa d'una hora me costa sobre 10 hores mínim una vegada ja fet. Entre documentar, parlar amb la gent, explotar, enviar a xarxes socials, etc. I Juncal, per exemple, pues, envia, estem fent algo que és enviar primer què ve el dimecres que ve i després què és el que s'ha fet. Bé, bueno, expliquem ahir, perquè ens heu de dir si vegeu que és interessant o no. Estem posant el logo, que no el tenia al principi. No estan tots perquè és una feinata, perquè el logo n'hi ha que buscar que estigui en qualitat, reduir-lo tot a 100% perquè píxel, perquè si no se trencaria la base i pujar-lo, i el pujar-lo és un poquet complicat perquè és tot molt a pedals. Teniu el nom de l'associació, el que volem és presentar-vos això, vos enviarem
para que reviseu si n'hi ha errors o no, perquè n'hi ha molts errors, perquè clar, esto es sobre la marxa. El link al vídeo és el vídeo que està en YouTube i que parla de vosaltres, és la vostra entrevista. No podem posar tota la URL perquè entonces mos trenca i és molt incòmode. Teniu la web, si mos heu facilitat la web, la tenim, si no, no n'hi ha res. Les xarxes socials que figuren en un còdic, en el símbol, perquè així a vegades sabeu que una adreça de qualsevol cosa és un lío. Baixa un poquet perquè se veja altres entitats. Baixa, baixa. Bueno, vegeu que ahir pues, estan per ordre de temps, però se pot ordenar per qualsevol dels paràmetres que vulgueu. Vegeu, té un telèfon que teniu que dir-nos abans de que fem una gran campanya si el telèfon és privat, perquè moltes entitats no tenen telèfon propi i a lo millor dir, no poses ahí el telèfon, però normalment és el telèfon de contacte que hem utilitzat. Teniu el mail, és el mateix perquè quan punxes ahí te obri directament el mail. Puja altra vegada dalt. N'hi ha que dir que estem ahí en el dubte, l'adreça postal, que moltes vegades no n'hi ha perquè no se té, moltes de les entitats no tenen local, no tenen seu social o és la casa d'algú i clar, no l'anem a posar. Però falta completar perquè no és un dato que ens ha facilitat molt, n'hi ha que entrar en la web i tal. Per tant, sí que vos demanem, ara vos direm què és el que estem pensant. I després, nom dels assistents al programa, qui ha vingut al programa. Crec que a la dreta encara tenim algun altre. Algun altre post? Crec que falta algun camp, no? Bueno, no sé si falta. Bé, n'hi havia la possibilitat de posar més informació, però aquesta informació està en el vídeo de YouTube, en la part de descripció. Ahí n'hi ha informació important i per tant volem que tornar a posar-la així mos desquadra i és un faenón. Esto són moltes hores les que n'hi ha així, de faena. Entonces, lo que vos plantegem és que, bueno, fem ara una búsqueda d'alguns que heu vingut, digueu el nom i Laura que intente buscar-lo, a veure si funciona o no. Perquè el buscador no estava, l'hem posat fa dos dies, que no... Dones grans. Vinga. No està Laura? Ah, Seminari Dones Grans, veus? Posa a veure... No, pues no està bé. Este està, veus, té un error. La roqueta no és. Bon dia, Miguel. Bon dia. Moltes gràcies per vindre i per tota la feina que feu. Vos presento unes notes biogràfiques. Miguel és alacantí de naixement, valencià des de la universitat. Lleva-ho perquè no són dones grans. Acabem de la primera a la front. Sí, ha hagut un... perquè bueno, això està domingo, que per cert no ha pogut vindre perquè has començat a treballar, acaba les pràctiques i està treballant i no l'han deixat permís per vindre, que tenia que explicar ell perquè és el que ha estat treballant amb el webmaster. Bueno, una altra associació. Amnistia. Amnistia teniu, crec que són dos, una d'educació i una altra amnistia. Una que va vindre Olga i altra que va vindre Inma i Tonica. Ensenya lo de, ensenya la part de baix, la informació que té Amnistia. Ha sufrido una violación, con lo cual de adulterio nada, pero bueno, al haber tenido relaciones sexuales fuera del matrimonio, y ya creo que era Nigeria, pero no estoy 100% seguro. Vegeu, esta es la informació que n'hi ha ahí, que parece que estiga amagada, pero es que está. Que es horroroso. Porque venga, una altra. Bueno, posa Amnistia Olga, que també està així. Que... Bueno, va a la web. Tampoc, esta tampoc és. Coordinadora feminista. Me cachi la mar. Pues mira que he canviat coses, Val. El enlace està igual. Decidim. Posa el Decidim, que sí que està. A veure què és el que n'hi ha.
No, Federació d'Associacions de Veïns. Això és que se l'ha corregut, perquè jo havia detectat un, se l'ha corregut. Però bueno, anem a revisar-lo, que vegeu què és el que és lo que n'hi ha. I bueno, este és un dels temes principals que hem currat, però vos volíem plantejar una qüestió. Si seguim el programa, perquè estem demanant alumnes de pràctiques i de més, i jo falta que la salut me doni força, perquè és molt, molt dur. O sigui, ara hem parat el programa i dius, ai, que bé, este dimecres, este matí, sí. He fet altres coses, no he fet programa. Bé, no, dir-vos, una de les coses és que costa molt el que és la producció. La producció és preparar el tema. Entonces, hem preparat uns formularis que crec que pots entrar el formulari per a dues coses, per a l'agenda i per a això. Ara parlarem de l'agenda. Vale, este és el formulari. Entonces, el que demanem és que una sèrie de dades, que és el que té que aparèixer, que inclús poseu un arxiu del logo, perquè no n'hi ha forma del logo, i a vegades n'hi ha gent que diu, és que aquest logo no és. Diu, bueno, però és el que teniu en la web. No, però és que l'hem canviat. Diu, bueno, pues, vull dir, perquè, bueno, temes de treball. Passem al tema de l'agenda. Bueno, l'agenda, com vos deia Juncal, hem començat a fer una agenda molt amanuense, molt de la quantitat d'informació que ens aplega per xarxes socials, i aquest és un exemple de l'última, que a banda d'expressar-la, el que fem és fer una cosa molt senzilla, que és una imatge... No, la fem setmanal, però con una quincena per delante. Perquè, clar, el dia que fem el programa, a vegades aquest dia costa editar, costa no sé què, i, per exemple, el 29 de maig va ser l'últim dia de programa, fins al 12 de juny. Baixa un poquet, vegeu, n'hi ha divers, són temes diversos. L'agenda d'eixa setmana, que acabava con lo del port, però també n'hi ha altres qüestions. Qualquer evento i, a més, de caràcter a Vox no l'anem a posar coses, però que mos aplega. Ara bé, ara vos faig una reflexió. Això és una coseta d'anar per casa. Té, com medim quanta gent entra, entra poca gent. La setmana que més gent ha entrat a l'agenda són 100 i pico persones, la qual cosa vol dir que l'esforç és un poquet dir, això. Però pensem que fa falta. I entonces lo que sí que vos plantegem és la possibilitat de fer una campanya, alguna qüestió, perquè algun mitjà, en concret, per exemple, a Moisés Vizcaíno, que segur que és l'editor del diari La Veu, o la pròpia televisió, o sea, lo normal seria que n'hi haguera un espai que se poguera enviar les coses que fa la gent. I a més, en un sistema senzill, inclús, lo normal seria que l'administració ho fera. L'Ajuntament de València va fer una espècie d'agenda cultural anteriorment, que era Cultural València, però això era, donava molta faena i tal. Hem de fer, o sea, portem molts anys, alguns preocupats, varen fer una cosa que seria SAROP, Xarxa d'Organitzacions Progressistes Valencianes, varen muntar la xarxa cívica local, que és un tema que està adormida, per si algú té ganes, com un hub, que és una federació, i bueno, pues podria estar adormida perquè al final tenia que tirar. Ahí, en principi, l'última directiva estava Acció Cultural, Asicom, estava Carrevolta, estava Cabanyal, estava Escola Valenciana, estava, és a dir, la gent que se meneja, no? Entonces, però clar, la gent que se meneja, a vegades ja tenim prou en aguantar la nostra entitat, no? Bueno, l'agenda, lo normal seria que n'hi haguera una agenda social d'aquest tipus. I n'hi ha per al turisme, Visit València fa de tot. N'hi ha gent que hem parlat, que és complicat, no sé si conegueu a Sergio Caballero, és una persona que fa turisme per als valencians. És a dir, en vegades de tal, fa itineraris de visites per a conèixer el teu barri, etc. I fa una agenda, ell, per al seu compte, totes les setmanes te l'envia per WhatsApp. Però no és suficient. És a dir, estem pegant-li voltes, però una de les formes com a mínim seria sistematitzar la informació, que no siga que José Ignacio, que és un loco i un malalt d'esto de l'internet, tot el que li aplega
busca el dibuix, busca el tal, moltes vegades t'aplega un cartell i tens que utilitzar un sistema per traure el text del cartell, etc. Bueno, pues fer-lo con l'agenda, con una qüestió. Jo no sé si això és molt complicat per a una associació, perquè a vegades dius, ostres, si ja em costa, perquè moltes vegades, si vegeu, quan t'aplega un avís d'una activitat, quasi per al dia de... És per avui, per estar esperant, perquè anem tots aixina. Però tindria que ser un sistema molt senzill. De moment estem, hem plantejat un formulari Google que és gratis i podria funcionar. Bé, ahí dice lo de l'agenda. Passem a les píndoles. La píndola, sí, la salutació de Francesc. Píndoles pel València, una col·laboración. Esto es la salutación que hemos enviado y a mí le podremos escoltar. Tírali. Sió de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de SICOM i participants en la jornada. Vos parlo des de Sant Antoni de Calonge, a la comarca del Baix Empordà, on he vingut a fer tallers de doblatge i de ràdio a diverses escoles i instituts. Des de Píndoles pel Valencià tractem d'il·luminar una miqueta el fosc panorama que tenim a casa nostra, sobretot pel que fa a la falta de consciència lingüística, que és sempre una consciència d'alliberament personal, individual i col·lectiu. I aprofitem per a denunciar els impostors lingüístics que ens governen. Píndoles pel Valencià és un espai radiofònic miscel·lani setmanal que s'emet dins del programa València Clara i Transparent i que compta amb la col·laboració de Júlia Sorlí i Bravo, la veu de l'Anx i de Xinxan a la televisió valenciana. A més de parlar de qüestions lingüístiques estricto sensu, com ara fonètica, ortografia, morfosintaxi, aspectes lèxics i semàntics, l'espai també comenta assumptes de sociolingüística, de política lingüística i de lingüística comparada. I tot això tractem de fer-ho dins d'una certa actualitat periodística d'acord amb els esdeveniments més importants o significatius de la setmana. Per cert, si voleu eixamplar la vostra consciència lingüística i a més ajudar a decidir el premi del públic, podeu entrar al canal de YouTube del festival Tirant Avant Bon Dia, alumnat audiovisual, amb més de 250 produccions de centres educatius d'arreu dels països catalans i pensat sobretot per a fomentar les persones creadores i no únicament consumidores de produccions audiovisuals i sonores. D'ací també eixiran enguany, entre altres, el Premi SICOM, el Premi València Clara i Transparent o els Premis Camacuc, Cent d'Estellers, Tirant de Veu i LinguaPax Internacional, justament aquest darrer creat per a fomentar la consciència i la diversitat lingüística. Un recordatori més. Diumenge vinent, 9 de juny, són les eleccions al Parlament Europeu, en les quals, si tu no hi votes, altres decidiran per tu. I ja ho sabeu, salut i bona setmana. Ah, i preneu-vos de tant en tant... Píndoles pel València, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bravo, Francesc. Bé, teniu preguntes, però tenim previst que si no mos anem molt tindré temps per això, però en qualsevol moment parleu. Volem entrar en un bloc de lo que és el dret d'accés, tal qual. I, per exemple, en les línies de coses que hem fet, vos hem comentat algo, tindreu la documentació, però volem parlar de en el moment que estem ara. Per una banda, hem aconseguit que el Consell València de Cultura, avui Anna Noguera no podia estar, i tenim un vídeo que va estar ja en una jornada, que mos saluda com a membre del Consell València de Cultura, que va fer un informe, si ho vam preparar nosaltres, vam fer una compareixença, i és un informe molt potent. Endavant y escoltem este tema. Buenas tardes. En primer lugar, pediros disculpas por no poder estar hoy con vosotros. Creo que todos sabéis que os me habrán disculpado de que hoy estoy dando clases y me era imposible cambiar todos los horarios, pero tampoco quería dejar de participar como Consell València de Cultura en esta mesa redonda y sobre todo dar apoyo y dar la enhorabuena a SICOM por ese trabajo constante que viene realizando en defensa del derecho de acceso de los grupos sociales y de la ciudadanía en general a los medios de comunicación.
El Consell Valencià de Cultura viene trabajando desde hace mucho tiempo en el ámbito y en el sector del audiovisual. Lo hemos hecho desde el punto de vista patrimonial, los archivos, desde el punto de vista de la anterior Radio Televisión Valenciana y lo que supuso su desaparición, de la actual Corporación Valenciana de Mitjans de Comunicación. Lo hemos hecho también en las distintas leyes que se han ido creando y siempre desde un aspecto tanto cultural como industrial, de lo que supone la creación de una estructura fuerte del audiovisual valenciano para la cultura de nuestra comunidad. En ese sentido, cuando tuvimos entre manos el trabajo del derecho de acceso, y ahí he de agradecérselo a José Ignacio Pastor personalmente, vimos que era dar un paso más allá y que este era un debate de hondo calado, que tenía otras implicaciones mucho más importantes. Ya sabemos que este derecho de acceso puede venir desde los derechos humanos, el artículo 19, también en la Constitución española, pero cuando falta desarrollo normativo, cuando esas leyes no están suficientemente cumplimentadas, cuando su aplicación práctica no se lleva adelante, lo que ocurre es que empobrece la información, la pluralidad, la agenda mediática, la capacidad de participación y de implicación de las entidades y de los grupos sociales. Esto además contribuye también a debilitar aún más un tejido asociativo español y valenciano que se encuentra en unas situaciones de debilidad y de vulnerabilidad. Y esto, en definitiva, afecta a sociedades democráticas fuertes. Y estamos viviendo momentos de crispación, de polarización, de falta de entendimiento, de dialéctica, de falta de puesta en común de las diferentes pluralidades y opiniones. A nosotros nos ocupa, como Consell Valencià de Cultura, las sociedades futuras, estas sociedades altamente tecnológicas y digitales en las que estamos abriendo puertas, ya estamos allí dentro, ¿no? Pero también nos preocupan los riesgos que esto puede suponer, como por ejemplo la posverdad, las fake news, bulos y noticias falsas, los sesgos informativos, los intereses económicos de determinados grupos de comunicación o sobre todo la debilidad del criterio del periodista profesional, que es aquel que debe de aportar la objetividad y el rigor mediático. A todo eso sumamos la llegada de la inteligencia artificial, que efectivamente aportará un gran y buen campo, pero también unas nuevas problemáticas, ¿no? Como estamos viendo. En ese sentido, cuando trabajamos el tema del derecho de acceso, vimos que efectivamente estábamos hablando de lo que suponía para la fortaleza de una ciudadanía que debe de saber discernir, analizar, separar el grano de la paja, tener criterios suficientemente sólidos para entender cuál es la información y poder juzgarla y valorarla. Nosotros entendemos que las cosas no existe el relativismo moral en las acciones ni en las decisiones. Todo el mundo tiene derecho a tener su opinión, pero no todas las opiniones son igualmente válidas. Y en esa incertidumbre hay que saber efectivamente discernir con criterio. Voy a resumiros, tenéis el informe en la página web del Consell Valencià de Cultura, podéis descargarlo, hacer uso de él, porque he de afirmar con orgullo que fue aprobado por unanimidad de todos los consejeros y consejeras del Consell Valencià de Cultura, y voy a sencillamente señalar algunas de las conclusiones que me parecen más importantes. En primer lugar, la necesidad de definir el papel presente y futuro de la actual Corporación Valenciana de Mitjans de Comunicación, regular ese derecho de acceso de los grupos sociales, con la doble finalidad de cumplir con lo que dice nuestra Constitución española, pero también poner en marcha las leyes reguladoras de los medios de comunicación. Todos los medios de comunicación públicos y privados deben de prestar ese servicio público basado en la calidad informativa y en la profesionalidad de sus periodistas. También nos interesa esa ley de participación ciudadana y fomento del asociacionismo, sobre todo para reforzar y asentar lo que son las bases de un asociacionismo y de un tejido social fuerte.
Para nosotros el Consell de l'Audiovisual de la Comunidad Valenciana es esa autoridad audiovisual independiente, encargada de velar por el respeto de los derechos, libertades, valores constitucionales y estatutarios. Consideramos la necesidad de extender la protección y aplicación del derecho de acceso no solo a medios públicos, sino también a medios privados. Ojo con una excesiva burocratización por parte de las administraciones que impida respuestas ágiles, rápidas. Estamos en sociedades digitales, vertiginosas y cambiantes que necesitan también una rápida respuesta por parte de las administraciones. Y claro que la legislación es básica y esencial. Por supuesto, vivimos en sociedades de contratos y alianzas, pero es insuficiente, sobre todo si no se conoce por la ciudadanía, si no se desarrollan acciones eficaces o no se produce una complicidad social que defienda y que comprenda sus propias legislaciones. Nuestra obligación como sociedad democrática es combatir las fake news, los bulos, las mentiras, las falsas noticias. Y es necesario profundizar en una alfabetización mediática informacional para hacer que la ciudadanía tenga herramientas de discernimiento ante esa gran oferta de información, de comunicación y muchas veces de noticias al barullo que van circulando también sin ningún control de profesionalidad. No hay soluciones únicas ni fáciles a problemas complejos y poliédricos que surgen en nuestras sociedades actuales. Por ello, creemos que es necesaria la colaboración y la complicidad de todos los agentes sociales que concilien distintos puntos de vista e intereses. Y no quiero dejar pasar que el próximo 10 de diciembre de este año se cumplen 75 años de los derechos humanos y que resulta imprescindible insistir en su profundización y desarrollo. Desde el Consell Valencià de Cultura nos tendréis como un aliado para llevar adelante todas las necesidades que podamos apoyar y dar apoyo justamente para llevar adelante este derecho de acceso a los medios de comunicación por parte de grupos sociales, pero de la ciudadanía en general. Enhorabuena a CICOM y una vez más disculpas por no estar ahí con vosotros. Muchas gracias. Bé, esto es un vídeo que teníem, com vegeu, no, ja han passat els 75 anys, sobretot la gent d'Amnistia, que de fet van tindre un acte molt xulo i van tindre així una conversa oberta de ses que fem con José Antonio Martín Pallín. Va ser una gozada i alguns de vosaltres vau poder gaudir perquè, bueno, posem números clausos, però continuem fent-les. Dir-vos, en què situació està ara? A veure, jo no vull donar-vos ara un tostón d'una classe sobre el que va, però dir-vos quatre idees. Una, vos faré aplegar el document de la proposta detallada que li van fer al Consell d'Administració, Consell Rector de la Corporació Valenciana. Gràcies a això, des del Consell de la Ciutadania, però òbviament, així com hem tingut webinars en tota Espanya, en tota la gent que defensa això, que ahir, com vegeu, teniu molta documentació, articles, etc. Van aconseguir que se creara una comissió mixta per a treballar això, con els treballadors de la casa, con el que seria el comitè d'informatius, consell rector, personal tècnic i demés. Desafortunadament, alguns no van poder continuar en aquest treball. I ha passat el que era d'imaginar, Anna Noguera ho comenta d'algo, s'ha burocratitzat el dret d'accés. I entonces nosaltres hem continuat treballant. Dret d'accés, segons la llei de creació que ara el Partit Popular i Vox han presentat per a carregar-se la corporació, però la llei vigent el que diu és que n'hi ha tres tipus de modalitats de dret d'accés. Una, la directa, el que seria el dret d'antena. Això que vos he ensenyat de que planteja Radio Televisió Espanyola. És a dir, una entitat demana, jo vull que hi sigui, i entonces li miren el carnet d'identitat. Quanta gent tens? Si tu qui eres? Ja si sigui alguna vegada i no sé què, i te'l concedim. Perquè la llei de la Constitució diu grups socials significatius. Què vol dir això de significatiu? Molts han desenvolupat coses de la llei. Per exemple, els bascos
no tenen dret d'accés, però en les lleis diuen significatiu és el que és significatiu. Per exemple, quan va aparèixer l'objecció de consciència, això era significatiu? No, però van transformar, perquè era una gent que pensava fora de caixa, que se la jugava. Que, per tant, nosaltres defensem que això és significatiu. I per tant, n'hi ha que definir que és significatiu, no sols el majoritari. Inclús, continuen, si també n'hi ha gent d'intersindical, per exemple, continuen en un model burocràtic que els grups socials, polítics i sindicals, els sindicals, el que diga la llei no sé què, que són les UGT i comissions. Home, no, és que intersindical, la CNT, no sé què, també tenen coses que dir i a més el que hem fet és una modificació, una reforma o una esmena, diguem que depèn de sectors, perquè en el sector d'educació el majoritari és intersindical. Entonces, com és possible que no aparega? Estic donant una notícia de la vaga d'educació i resulta que intersindical no està, però bueno, però quin sistema és? Val. Bueno, tornant, model directe, jo demane estar. I el que estan fent ara és que, en la Corporació Valenciana encara no han fet res d'això, en Televisió Espanyola diuen, bueno, tractem un programa que va sobre el tema, doncs va, veniu, digueu la vostra i ja han cobert. 6 mesos més que no podràs demanar perquè sols pots seguir eixir cada 6 mesos. Nosaltres ahir plantegem una cosa molt més endavant. És a dir, per què no se fa una crida? La crida és el sistema que té l'empresa per a fer programes quan no té propis mitjans, fa una crida a les productores, escolta, fes-me un programa d'aquest tipus i podria tindre un programa fix en la graella, siga a l'hora que siga, ja no diguen que siga en prime time, però un programa a la graella, perquè avui en dia molta gent, vegem la tele, ja no el que te tiren, sinó utilitzant a la carta, pues podria haver un programa digne que fora en mitjans i divertit, interessant i demà. S'ha fet alguna cosa, però no des d'aquesta consciència. Això seria el directe. Tenim un altre molt important i el més important, que és el global. N'hi ha un dret d'accés global. Què vol dir? Que tota la graella, des d'un magazín, les notícies o el que siga, té que estar impregnada de la posició enriquidora dels grups socials. I això, per exemple, el Consell d'Informatius diu, molt bé, però, i diu, bueno, vosaltres quan teniu que cobrir una notícia, què ha passat, què feu? Pues tirem mà de la nostra agenda. Bueno, i si vosaltres, si l'empresa o tot el món farem una agenda, un qui és qui, classificar per temàtiques i com localitzar fàcilment al portaveu o a la portaveu o que d'aquest tema, hòstia, això, tio, això seria molt bo. Dic, inclús, l'agenda que tenim la portaríem ahir. Jo diria, bueno, pues, per exemple, la Unió de Periodistes ha fet l'agenda d'expertes, no sé si conegueu, l'agenda d'expertes és un tema més de visibilitat i de donar potenciació a les dones que fan coses com a professionals de qualsevol tipus. No? Però això és el que estem dient, bueno, i com és possible que les organitzacions cíviques i socials no tinguin una agenda i que pugui ser consultada per qualsevol, per un ciutadà i de més. I l'altre tema és els convenis. N'hi ha una altra modalitat, diu la llei, per convenis. Els convenis, en alguns casos està funcionant bé, per exemple, la coordinadora valenciana UNHDS té un conveni i gràcies a això, bueno, aquí està Salva, que la campanya Pobresa Zero, per exemple, pues sí que se posen spots de que se fan. I això és potent, perquè, clar, inclús alguns tècnics de televisió que ens hem reunit diuen, hombre, és que això és una pasta, tu saps el que valen els GRPs? GRPs és la fórmula que se medís, se paga la publicitat i tal, no? Tu saps la pasta que les regalem? Diu, no, tio, és que és un servei públic, és que tu cobres d'on cobres tu. Per tant, aquest model de convenis o publicitat a risc, que és una qüestió que encara ens han dit que no sabem el que és, però està en la llei, Però el convenis podria estar molt bé, la realització de convenis en entitats que alimentem el contingut. Per tant, la reflexió, i no vull que ara vos diré on teniu més informació d'això, la reflexió és, això no sol és un dret d'accés de que volem eixir els grups socials, això és un dret d'accés a la informació, un dret d'informació,
un derecho para todo el ciudadano. Yo como ciudadana, como ciudadana, voy a saber lo que opina. No solo es el político, la política de tour, no solo es el empresario, la empresaria, o no solo es el descerebrado, descerebrada, siga del fútbol o siga una famosa, porque son los que aparecen, sino que voy a saber qué opina y contrastar la gente que día a día ocupa y preocupa para mejorar la sociedad. Eso es, es el derecho de la información, es decir, que eso no es una cosa solo es que nos compete a la gente activista, es que la otra gente necesita, y además en una democracia normal, ya no avanzada, la parte deliberativa de conocer y contrastar opiniones está. Ahí tenéis algunas frases, no anem a pegaros la ploma y tal. ¿Qué es lo que hemos hecho? El Consell Rector aprueba provisionalmente un esborrany. Y como nosotros somos manifesters, pues nos enteremos. Y diré, que hay un currazmol, volem vorelo. Va, venga, te lo enviem, a ver qué opine, a ver qué opina así como. Y así como, donem aixina. Y además les diguem, además, ¿això com aneu a fer? Porque, primer, somos una entidad cívica y social reconeguda y, per tant, derecho de audiencia. Hostia, ya nos has fotut. No es que te preguntem a ti, no, derecho de audiencia, y voy formalmente. Hostia, ¿no teniu seu electrónica? Ah, o sea, a la meua asociación me obligueu a anar con firma digital y tú, con la gran corporación, no teniu seu electrónica encara. ¿Cómo es eso? Envíamelo per correu, sí, per correu y tràmit Z, que el que feu subvenció sabeu, tràmit Z a presidencia de la Generalitat. Joder, tío, lo has fet així y tal. Dere d'audiència, pom. Y continuem dient, n'hi ha una llei que diu que GV participa, tot consulta, reglament, modificació de llei, té que haver una consulta prèvia. Però bueno, no l'heu fet, però ahí va les nostres al·legacions al reglament. Un curro, que no es solo de Asicom, porque ahí hem fet converses obertes de reunions que han vingut, está reflexat en el document que vos passaré, moltes entitats, experts de distintes universitats, associacions, la coordinadora de ONGDs, Crisalis, en fin, molta gent. Entonces el consejo rector se asusta cuando le contesta y diu, mira, es que claro, mira que sou toca pelotes, no mos diuen això, no diuen molt sovint. El Consell Rector i el president diu que le comunique que anem a traure informació prèvia en el GV participa a consulta un mes. En el DOC s'ha posat l'anunci, al·lucine, en un moment que ja estava el PP Vox anunciant el canvi de la llei. Jo dic, va, anem a veure què és lo que, si n'hi ha novetats. No, lo que han publicat és que en el GV participa, diga vostè lo que buiga de previamente. ¿Cómo previamente? No han anado ningú, o sea, ningú ha fet res, ningú ha dit res, o sea, bueno, pero esto de qué es? Y en juliol van todos al carrer, porque es la full de ruta del PP. Teóricamente pueden lluitar contra eso, pero bueno, sabeu que ya la esmena a la totalitat ha desaparegut y ha decaigut y que ahora están en las esmenes y demás. Bueno, siga qui siga, ahí tenemos un Consell de l'Audiovisual, que es el órgano regulador, que le estén pegando pataetes en la canella, a lo mejor tenía que donarle més dalt les pataetes, que es el que tendría que decir, oiga, es que eso se tiene que hacer, siga de qui siga el modelo de televisión, el servei públic de televisión tiene que tener eso. Pero, entonces ahí vos digo que hemos fet propostes, pero creo que es momento de protesta claramente, de decir, escolta, mos toca tindre veu. Y vos enviarem, hem tingut la barra y la faena y les hores, no solo de fer alegación, sino que ara hem fet un nou reglament, com pensem nosotros que estaria. Claro. Con les tres líneas, les tres líneas. Y además diguem ahí que home, que es poca broma que posen els grups polítics i socials. Bueno, el grup polític, per exemple, en campanya electoral està regulat per la Junta Electoral i per tant ja tenen el seu espai. Sí que s'ha preocupat en la nova llei, que és un desastre, la nova llei de corporació, la que proposa el PP, que s'haurà de comunicar totes les declaracions institucionals del govern que siga, tindran que traure en castellà i en valencià, en castellà i en valencià, això és el que diu la llei, diu poques cosetes, però això sí que ho diu. Bueno, vos enviarem esta qüestió. No? Bueno, i ara què? Perquè tenim que xerrar i volem tant. I ara què fem? Volien comentar-vos que n'hi ha distintes possibilitats. Un dels temes és confluir
en altres experiències. No podien estar avui perquè estan en Barcelona la gent de la Fundació Horta Sud. La Fundació Horta Sud hem col·laborat molt i volem posar-vos, posar-lo de Somos Super. Va tindre una idea molt xula l'equip i va construint sense mitjans el Somos Super, que són històries de superació. La idea està xula, eh? Somos Super és la gent que se dedica als demés. Somos Super. En aquests moments n'hi ha més de 4.000 entitats registrades. Seria un qui és qui, el que passa és que no és dinàmic, perquè fa falta pasta o molta dedicació. Ells han anat fent amb una productora alguns vídeos, però no estan inclòs. Mira, punxa en superassociacions. Al revés. Bueno, ahí a la dreta, baixa, a la dreta vegeu en el mapa. Està molt bé perquè n'hi ha una geolocalització, 4.187 entitats, quasi res. N'hi ha de tot, no són soles valencianes, això aplega a nivell internacional, però sobretot vegeu en les... punxa si acaso en alguna de les zones, fes el mapa. Estan en la localització d'on està la seu, està. Per tant, és molt interessant. I ahí teniu a la dreta les que tota la llista d'associacions. Vegeu una, Amistat Judeocristiana, Societat Colombicultura al Plaer. Així estan totes. Nosaltres, com vegeu, té un altre color. Però bé. Bé. Bueno, pues este es uno de los espais que hem parlat en la Fundació Horta Sud. Ells tenen molt de mogolló de coses. No sé si vau visitar algú una exposició fabulosa que se va fer en Centre Cultura Contemporània, les victòries cal saber veure-les, perquè no, l'esperança és l'últim que se perd i per tant hem d'estar esperançats i que fem moltes coses. No? Bé, una altra experiència que n'hi ha, tenim així a Juanjo, Juanjo Carbonell, de Radio Televisió del Poble, que bueno, passa el vídeo de goteo, que aprofitem un poc de publicitat, n'hi ha que donar-li canxa i a més treballen molt bé i en un cost econòmic, ahir mateix a la gent de València, de la plaça de Bats, els dia, home, ha sigut preciós això i podíem haver-lo gravat, però bueno. Bueno, posa el vídeo. Hola a todas y todos. Hoy os traemos una oportunidad única para formar parte de un proyecto que lleva 8 años en marcha, la Radio y Televisión del Poble. Durante estos años, hemos sido un canal de comunicación libre y combativo, un altavoz para los movimientos sociales, las luchas y la contrainformación. Nuestra emisora ha sido un espacio de libertad, donde la voz de cada una y uno de vosotros ha tenido cabida. Hemos emitido innumerables programas, cada uno de ellos lleno de pasión y dedicación, siempre con el objetivo de manteneros informados y comprometidos con las causas que nos importan a todas y todos. Pero para seguir adelante, necesitamos vuestra ayuda. Estamos lanzando una campaña de crowdfunding en Goteo para asegurar la supervivencia de nuestro canal. Cada contribución, por pequeña que sea, nos ayudará a seguir adelante, a seguir siendo esa voz que tanto necesitamos en estos tiempos. Participar en esta campaña no solo significa apoyar a la Radio y Televisión del Poble, sino también defender la libertad de comunicación, apoyar a los movimientos sociales y luchar contra la desinformación. Es una forma de decir que valoramos y necesitamos medios de comunicación independientes y combativos. Así que os animamos a todas y todos a participar en nuestra campaña de crowdfunding. Juntas y juntos, podemos asegurar que la Radio y Televisión del Poble siga siendo una voz fuerte y clara para todas y todos nosotros. Gracias por vuestro apoyo. No dejes de compartir. Muchas gracias. Bé, i en esta línia de confluir tenim un projecte presentat al Consell Valencià al Ministeri de Cultura, coordinat per Francesc Fort, no sé si el coneixeu. Francesc Fort és la persona que actua com delegada o dinamització de la Viquipèdia al País Valencià
i el projecte és que dins d'aquest projecte presenta el Ministeri de Cultura, que va sobre joventut, educació, cultura i esport, puguen també el qui és qui estar inclòs. Ho hem fet en alguna... L'any passat vam fer un projecte con Ciutat Vella Viva, que el qui és qui està agrupat també, podeu trobar una llista de reproducció de la gent que té la seu en Ciutat Vella, perquè era una ajuda que demanàvem a la Junta de Districte, i n'hi havia una secció que era la formació per a aparèixer en la Viquipèdia a les entitats. Un desastre. La Viquipèdia té un sistema encara antic i té la seva complexitat. El que volem és que no sols estar en una qüestió així, en el que estem inventant, no? Sinó que estar a nivell mundial. I si alguna vegada desapareix la teua entitat, que quede ahí les qüestions. Creguem, i a més és software lliure, és coneixement obert, és coneixement dels comuns, és moltes coses. Per tant, bueno, això són coses a confluir. I dit això, teniu la paraula, perquè són les 8, mos tiren a les 9 més quart, podem acabar 8 i mitja, podem acabar com vulgueu. Coses, impressions, suggeriments, crítiques, felicitacions. Sí que vos dic que la persona que parle, això igual assusta algú, però tenim tots el cul pelat. És convenient que se poseu de peu cara a la càmera perquè Juanjo vos arreplegarà i digueu el vostre nom i l'entitat en la qual sou activistes. Si això vos talla molt, començarem provocant, però... No, a veure, ahir me preguntava Pilar, no? Preguntava Pilar si lo de l'agenda, l'agenda ara no la tenim en marxa i en setembre, veurem, la idea és llançar-vos a tots, igual que vos hem enviat una carta invitant-vos a participar i demés, anem fent-se activitats. Ahir mateix, en l'acte que tenien de la plaça de Bats, alguna gent diu, a este tens que traure, a este també tenen que anar. Diu, bueno, pues, n'hi ha una complicació que en limita, que és que n'hi ha que anar presencialment, perquè alguna gent mos diu, podem fer-lo a distància? Clar, perd molt. El que deia Juncal també, al principi el qui és qui era que cadascú se gravava o anàvem a gravar-li. Cutre de la muerte. Cutre de la muerte. Bueno, inclús el de la coordinadora valenciana de NHDs no és un gran vídeo i està fet per la coordinadora, que és de lo més potent que tenim, no? Entonces, esto es un tema que mos falta a mi, alfabetització mediàtica i informacional. Mos fa falta saber que no només n'hi ha que llegir l'audiovisual con lectura crítica, sinó que n'hi ha que ser capaços d'escriure audiovisual. També per això estan els professionals. Entonces, bueno, pues les entrevistes que fem no són una gran meravella, però també vos dic que a vegades patim, perquè ve alguna gent representant una entitat i n'hi ha que treure la informació, diu, però què feu? I aprofita la publicitat. Bueno, no, no sé què, tal... En fi, gent de lo més preparat, O sea, eso es algo que tenim. Entonces, el tema de l'agenda. L'agenda, si reprenem, que esperem que sí, en setembre la dinàmica, estem pensant com fer una agenda. Però, clar, ahí també és important que hi hagi un compromís, per exemple. Primer, que la gent que aparega en l'agenda... I aquesta gent se dediqui a difondre-la. O sea, perquè, clar, si això és mateix o no, difícil. I després, que tota la gent que d'alguna forma forma part del rotllo, no sé com podem això crear una xarxa, una institucionalitzar i tal, pues que tinga en els seus hàbits dir, bueno, com m'aplega l'agenda, els meus contactes ho faig. Perquè aquesta és l'única forma front a les exèrcits tradicionals, l'únic que n'hi ha és la guerra de guerrilles, i la guerra de guerrilles té estratègies que són diferents i del boca a orella, no? Per tant, tota l'agenda hem provat a fer aquest formulari, sabem que n'hi hauria un temps que tindríem que combinar el formulari amb la captació d'informació que fem nosaltres, perquè n'hi ha gent que, ui, quina agenda més xula, no sabia que feu això, i més, i altra gent que passa, o sigui que és això. I els programes el mateix, és a dir, els programes, no sé què penseu, hem anat ajustant pensant que va bé, però voldríem saber la vostra feedback, és a dir, un programa que una entrevista de 10 minuts, quart d'hora, que al final mos anem sempre a 20 minuts, vos pareix que pot estar bé, perquè des de la pròpia Ràdio Clara, Manolo diu, joder, mira, però clar,
la marcha de Radio Clara es que tenía un busto parlante durante una hora y se explaya allí. Entonces, vosotros decís, no, tiene que ser una cosa breu y aixina, pero eso también tiene seus inconvenientes, porque a veces no puedes profundir. Sí que es deber es que en algún momento hem fet un espai para reflexionar. Bueno, n'hi ha que así también está Vicent Maurí, que ha sigut de la gent que ha sigut portaveu. Sabeu que en el momento, per una banda, del botànic, les eleccions autonòmiques, varen crear alguns boixos o boches, el tema de necessitem i volem i necessitem un tercer botànic. També han passat per els micròfons, o posteriorment ni un pas enrere, que a partir de la convocatòria de la coordinadora feminista a si mateix, pues va ser un gran èxit la mobilització, no? I ahí pues hem menejat, hem fet vídeos, estan penjats i tal, però també no ho dic en la boca xicoteta, que mos estan gravant, ho dic en la boca gran. Els partits polítics no s'enteren de la pel·lícula. No s'enteren. Perquè bueno, avui, perdó, n'hi ha alguna persona d'algun partit polític que ha vingut? Com a tal, no? Cada un tenim la nostra militància. Però vos puc dir que hem convidat a les cúpules de l'oposició. I estan de campanya electoral. Vale. Bueno. Paraules. Lola, posa de peu que te dice. Ya te voy a hacer. Bueno, soy Lola Serés, pertenezco al seminario Dones Grans o Mujeres Grandes, pero también a BAMF. Entonces, quiero hacer dos cuestiones, una de cada. Con respecto a Dones Grans, la experiencia mía es que cuando fuimos Raquel y yo a hablar del seminario que estábamos haciendo entonces, la utopía como ética política, a mí se me quedó corto el tiempo, por lo que preguntaba José Ignacio. A mí me parece que 20 minutos mínimo. Pero bueno, supongo que dependerá de casos. Y luego la otra pregunta sobre ABANF, no sé si conocéis ABANF, es la Asociación de Víctimas y Afectados de Noticias Falsas. No sé si está en la base de datos, esta era mi pregunta. Porque si no está, os enviamos todos los datos. Bueno, tú también estás en ABANF. Yo también, pero claro. Manolo ha estat, pero se n'ha anat, el Manolo, el president. Ha entrat un moment i se n'ha anat. Sí, Manolo Rodríguez, sí. Bueno, pues no, Manolo va vindre a parlar del mapa escolar, que, bueno, pues és una risa, sabeu, les crítiques i l'estudi també que han fet sobre la exclusió social que suposa el mapa escolar com estava, però hem tornat a lo pitjor, és a dir, districte únic, ja heu sentit les anuncis. Bueno, ahir mos podria parlar algú més d'aquesta situació de discriminació o selecció de xiquets, no? O sigui que... Qui més? Vinga, qui més parla? Abelardo, No està, perquè no ha vingut com abans, no he pogut fer que vingueren, perquè no podien o no sé què, con Toni Collado, con ell... Però n'hi ha que vindre. Com? No està. No, és que en el llistat només està la gent que ha passat per el programa. I Manolo està com a mapa escolar. Clar. Estava dient que aprofitant que anem a fer un seminari sobre les notícies falses, la producció de la ignorància social, que en dones ciutadana, en dones grans, i que ho ha coordinat Manolo, podies fer un programa sobre ABANF i el seminari, les dues coses, no? Ja està. Demanda apuntada si vivim en setembre. A veure... Abelardo. Me diuen Abelard i no sé exactament per què estic així. Bueno, per Carpesa Tria. Carpesa és un poble que està en l'Horta Nord i allí som un grup de gent que intentem mobilitzar a més gent. A veure, després de tota aquesta presentació exhaustiva del treball, el treball me sembla mogolló i superxulo. És una pena el tema de les presentacions que no tenien àudio, perquè m'han semblat un poc diferents al que estem acostumats. No sé si les responsables eres tu o algú, no sé.
Sí, no funcionaba, pero lo demás, el que he vist me ha semblat diferent. Laura, podríem tornar a posar perquè són d'un minut i mig i una cosa així. Bueno, espera que acabi AVE. I després també pense que aquesta quantitat d'informació tan exhaustiva, igual que l'agenda, me sembla una idea fantàstica, ha de ser còmoda, pràctica i que no t'apabulle perquè tenim el WhatsApp, el Telegram, el correu, el Facebook, la pera, no? O sea, que estàs rebent constantment molta, molta informació i jo no tinc temps d'assimilar-la. I no sé, crec que també se deuria fer de tota aquesta informació una informació que no apareix ahí, com tu dius, és el telèfon, l'adreça, el logo, tal, no sé què, no sé quantos. I a mi també m'agradaria fer algun treball al voltant de la gent que està en les associacions que has parlat al principi. Per exemple, se podia demanar a les associacions que estan ahí l'edat mitjana de la gent que està currant, el nivell tecnològic o tècnic per a utilitzar les xarxes socials, internet, etc. i tal, per a veure, analitzar un poc aquests grups que com som. Que seria una informació fàcil de replegar i que facilitaria poder fer un treball. I si hi ha gent com les que estan fent les pràctiques i tal, pot ser un treball interessant, és una idea que llança, no? Després tenia un grapat de coses més apuntades, però únicament de lo de l'excés d'informació a vegades te la passes, perquè tens tanta que dius no. Aleshores s'ha de buscar una manera de que siga còmoda, pràctica i senzilla. Si se m'ocorris una altra cosa ja continuaré. No, el que diu Abelard és molt interessant. La infoxicació és una de les formes de desinformació. El problema és com en aquest món que vivim, que ens donen tants impuls, fer-lo. N'hi ha tot un debat que és, sabeu, els algoritmes el que fan és que aprenen de les nostres interessos i tots te van enviant la informació que tu has picat ja, el qual també és un problema perquè no veus l'altra part del món, no? No sé si de quan en quan per exercici, bueno, a vegades ho desconnectem per no sentir-nos mal, però si enxufes la COPE, llibertat digital i demés, al·lucines, dius, hosti, però esta, és que això també està ahí i també n'hi ha que veure. La senzillesa sí que és important. El problema és que això és, les grans fortunes i indústries del màrqueting investiguen això. Entonces, si vegeu, així el que hem intentat simplificar, perquè sí que està, en alguns llocs falta l'adreça o contactar i tal, però la idea és que estigui això bàsic, per això vos diguem, vos enviarem, diguem, reviseu lo vostre i falta alguna cosa més, i buscar inclús con el logo, és a dir, que, perquè clar, ara quan mos hem donat compte, ja tenim més de 160 entrevistes, diu, hòstia, això ja és un folló, i són 160, però és que jo el que al·lucino és el que vos dia, quanta gent, quantes entitats n'hi han que a més emociona el que diuen, emociona el que fan. I en canvi això diu, hosti, però això on està? Entonces, bueno, pensem a veure, perquè ahir és molt important l'usuari de la informació que diga com va. Jo sé que m'aixaque, perquè una de les coses que utilitzes és el WhatsApp i abuse dels amics, i entonces amics coneguts i tal. He estat enviant 2.500 WhatsApps de cada cosa, perquè són grups de 250 màxim en la llista de distribució, no m'he dit més, però tampoc tenim pasta per a fer tant. També tenim un sistema que utilitzem com si fos el MailChimp, la CumbaMail en concret, que són 6.000 adreces de correu que enviem. Però clar, això s'atura, perquè se pot seleccionar, perquè dir, bueno, a mi només m'interessa que m'envies, diu, bueno, sí, i qui té que fer aquesta selecció? A mi només medi ambient, a mi només inclusió, a mi drets humans, a mi tots els temes d'igualtat, però això és complicat, no? Però se pot fer. Ahí podria haver un sistema d'estructura en xarxa que n'hi ha gent que fa de nodo. És a dir, si les associacions que estan les aplega la informació, podrien filtrar als seus associats que les aplega. Però bueno, són idees que no hem treballat.
L'alumnat que ve, ve en una preparació, i és un xollo, ho he dit Juncal, però una preparació, uah. Però tampoc hem aconseguit que ni el professorat universitari s'implique. Jo n'hi ha tutor i tutora que no es conec. I he tingut els seus alumnes. I suposo que en les vostres sessions passarà paregut. En alguns, alguna videoconferència. Però les càtedres, n'hi ha una càtedra Pagoda, en la qual hem col·laborat en moltes coses, càtedra de participació, govern obert i dades obertes. No n'hi ha forma. O sigui, ells van a la seu, fan el seu currículum, això és un tema de la universitat que han pitjorat molt. O sigui, això és un paper que me dona punts o no? Entonces, estem parlant en ells, per exemple, hem parlat en el Social Lab. El Social Lab està en la Facultat de Serveis Socials, de Facultat de Ciències Socials, i la idea és dir, volem l'autopràctic. Jo he estat molts anys per aconseguir l'autopràctic i estic de patró de l'ADEIT, però bueno, l'ADEIT segur que han tallat el coll a tot l'equip progressista, però com Vicent Soler ja, de moment no n'hi ha gerent, ja portem diversos mesos. Perquè el tema de les pràctiques, l'autopràcticum, si suposo que sabeu el que és que no t'envien un alumne o una alumna per la llista. Així, Laia va ser la primera autopràcticum que vam tindre. De dret, que li diuen, estàs loca, anar a una entitat que parla català, que posa condició a parlar en català i tal. Bé, doncs va ser molt pràctic perquè venia en una militància allà i la gent hi aprofita les pràctiques. Per tant, defenseu de manera d'autopràctica, que no és el de per nota me toca i la gent elegís qui és el més prou del domicili i tal. Ojo també que ens ha tocat algun autopràcticum del fill o la filla d'algun amic, sos i tal. Bueno, aprova-li, anirà dos dies. No, perdona, o sea, ho fem bé o no ho fem bé. Val. Bueno, m'enrotllo, tal, havia més paraules. Hola, bona vesprada. Soc Domènec Bernat, president de FACUA, Associació de Consumidors i Usuaris, i felicitar i agrair el treball que feu en ACICOM en matèria específica de ciutadania i comunicació. Nosaltres, com a associació, tenim, entre cometes, un departament de comunicació fort, per dir-ho d'alguna manera, no el que voldríem, i ens donem a conèixer i estem presents en Apunt i en ràdio, televisió i tal, i generem notícies per estar presents. Però és veritat que el treball que fa ACICOM de donar a conèixer a moltes associacions que no apareixen per ningú lloc i que si no fos per aquests programes pues jo no m'enteraria que existeixen, no, igual jo que molta gent, i per tant felicitar-los, un treball de jabatos o d'herois o de gent que avui en dia estem boixos i militem en associacions. L'enquesta que volia el company jo crec que està de 60 a la mitja, amunt. Quan trobes un jove en l'associació nostra, per exemple, doncs el mimem, perquè n'hi ha pocs que, per desgràcia, estan per una militància social. Moltes gràcies, Bernat, moltes gràcies. Bueno, per exemple, la Fundació Horta Sud, el que dius, sí que ha estat impulsant investigacions sobre el sector associatiu. De fet, jo vaig contractar com a funcionari una per a l'impacte econòmic i social que tenen les associacions en la vida d'una ciutat. Una passada. Cada euro invertit en una associació se multiplica per 3, que és un estudi fet en centenars d'associacions de la ciutat de València. Castelló se va fer, en Quart de Poblet, en Torrent i no sé si en Gandia. Bé, doncs és un tema que hi ha que reivindicar també. O sigui, el capital social que se diu els estudiosos, crec que hem d'utilitzar aquest llenguatge també. O sigui, dedicar-se a una associació dia a dia crea capital social, crea grans beneficis i demés. Però normalment l'administració s'oblida del que és la cogovernança. S'oblida perquè quan ha hagut la pandèmia, en moltes ocasions ha sigut la gent que s'ha organitzat o s'ha autoorganitzat o ja estava organitzada la que ha fet solidaritat, la que ha manejat els bancs d'aliments, la que ha ajudat a la gent que no podia eixir de casa. Però això se silencia, no? I sols apareix la gran administració. Jo crec que un dels temes que hem treballat a vegades és l'escolta activa de la ciutadania. I doncs, per això feia la crítica als partits polítics. Com és possible que davant d'això, l'experiència que vam tindre
quan volem l'incident tercer botànic i després també va ser molt dura en aquest sentit, perquè vam posar totes les facilitats, vam anar a reunir-nos en ells, vam en totes les cúpules i tal, però era un poquet com dir, estos locos què voldran? Dic, no, si estem tots jubilats, si allí, crec que jo era quasi dels més joves, és dir, que si ja tenim la vida resolta, el que venim és que no podem consentir que vinga, i van vindre, no? I en aquests moments, alguna plataforma, avui hi ha una reunió que coincidia de la trobada municipalista, vam tindre reunions amb Compromís i amb el Partit Socialista de la ciutat i encara estem esperant resposta. Però no penseu que les demanaven coses, era, escolta, les mocions que feu, enviem-vos-les, perquè volem saber quina és la vostra feina. No, vull dir, aquest és un altre tema, però té que veure... Té que veure en això, perquè no interessa la veu de la gent organitzada, la gent que està dia a dia en problemes concrets. Per què no interessa difondre-la? Si no li interessa... Vale, Vicent. No, però el que estàs parlant ara de... Presenta, Vicent. Vicent Maurí, ja està. Te coneguem, però... Ja està. No, però estàs parlant ara de la qualitat de la participació. L'altre dia, com estic jubilat, vaig poder veure la compareixença parlamentària, bueno, en la comissió de participació de les Corts Valencianes, de persones de diverses orientacions polítiques, sindicals, socials. Vaig veure la companya de l'STPB que va participar. I bueno, era una comissió de participació sobre la llei de llibertat educativa que ha posat en marxa el PP i Vox, i la participació se va quedar, perquè els grups socials prenen la paraula. Si la prenem, anem a les Corts, preparem la intervenció, i bueno, pues, la companya no sé si va estar 8 o 10 minuts, o 5 minuts, feia l'impressió que era més temps, però 5 minuts, mireu, un sindicat, o els altres sindicats, me dona igual, no és un tema d'un sindicat o d'altre, o la gent que anava allí, també a defensar la llei, perquè hi havia gent que anava en contra i hi havia gent que anava a favor. Va 5 minuts i les preguntes que li van fer alguns parlamentaris o parlamentàries, perquè la de PP i la de Vox, el que van fer és clavar-se en l'organització que estava intervenint, en el cas de l'STPB, però no entrar en un debat pedagògic, educatiu, sobre el que és la llei. Ara diran que la llei ha estat consultada per la societat. Està consultada, han participat la gent que ha volgut en la comissió parlamentària, però això no se pot participar, això no és participació, això és un paripé de participació. Una llei tan important com la llei educativa, hauria d'haver hagut un debat seriós, rigorós, sobre les qüestions pedagògiques, etcètera, etcètera. I el que va haver ahir és un debat, bueno, per a fer alguna frase ingeniosa de com tocar els nassos, en aquest cas a la companya del sindicat, que és el que vaig escoltar, i alguna més, i per a més exactament igual, però no un debat professional per part d'un polític, una política sobre el futur de l'educació en aquest país. Per tant, també hem de parlar no solament de reivindicar la participació, sinó la qualitat de la participació, perquè, clar, hem de veure que això no se pot vendre com que els grups socials han pres la paraula, no l'han pres, han anat ahir i ja està. I jo recordo que també estaves tu i estava Toni Xisbert i altra gent, anarem fa molts anys per a parar d'aquestes coses a les Corts Valencianes, a la Comissió de Participació, per a que se millorara aquest procediment de participació. Pues no s'ha millorat, s'ha quedat com estava. Però nosaltres diem que també els grups socials podríem impulsar, més enllà de les ILPs, que també són complicades moltes vegades, però tu arribes a una ILP, com ha fet, perdoneu, però ha fet també l'STPB en aquest cas, sobre les ràtios, i arriben ahir, voten en contra PP Vox i aquesta ILP no se discutís en les Corts Valencianes. És que no han acceptat tampoc que una ILP que costa molt, i en aquest cas ha sigut les ràtios, però demà podria ser el Port de València, podria ser qualsevol altra qüestió, se pugui discutir en les Corts Valencianes. I és una ILP, però jo anava més enllà de la ILP. Nosaltres que anàvem a ser, partint la feina, la gent que van compareixer, era que també tinguem capacitat de impulsar normes legislatives des de la societat civil, no solament a través d'ILPs, sinó a través d'altres procediments menys costosos
i que foren més directes que estar ahí 6 mesos replegant 50.000, 30.000 o 15.000 signatures, sinó que també podria tenir més capacitat. És veritat que qui ha votat, la gent ha votat a partits, però també nosaltres podem, com a societat organitzada, presentar projectes legislatius i poder discutir en els partits polítics i veure si ells s'accepten o no. Per tant, també hem de millorar moltes qüestions de la participació, perquè quan la tenim també molt deficitària, com en el cas este. No? I una última cosa, per el que dius tu també de la precarietat de mitjans i la dificultat de tindre pàgines web, etcètera, etcètera. L'altre dia va venir un senyor d'Argentina, aquí a València, on està per aquí estos dies, perquè la seva família és d'origen valenciana, se va anar quan la República fugint de que s'assassinaren i acabaran en Argentina, i va vindre el company que és d'un sindicat de telecomunicacions d'Argentina, i ells estan treballant en el seu sindicat, la seva central sindical, en com utilitzar la intel·ligència artificial en el camp sindical per a benefici dels treballadors i treballadores. No deixar en mans de determinades entitats o grups de poder o grups de pressió aquesta qüestió. Estan fent cursos per a la seva gent delegada i dirigent sindical de com utilitzar. No? I ahí hem d'anar-hi, no podem estar en temps de la prehistòria, com has definit al principi, com has vist, en aquestes qüestions. Hem d'avançar i utilitzar tots els mitjans al nostre servei per a poder transformar la societat. Sí, jo crec que algunes... Ara Salva, en seguida. Jo crec que algunes coses que dius, Vicent, vull recordar, per exemple, que la ILP promoguda per l'Horta, en 116.000 signatures, no va ser tinguda en compte. O sigui, no és que se va discutir, és que no va entrar, la qual és una qüestió greu. No? Per altra banda, m'has recordat un tema que estos dies hem comentat en la SICOM. Nosaltres hem fet compareixències, per una banda Emília i jo, Emília tenia una cosa i tenia que anar-se'n, per a la modificació de la llei de transparència i bon govern i llei d'incompatibilitats, els dos hem fet compareixència, i també jo he estat en la de Corporació Audiovisual Valenciana del PP Vox. Com dieu, 5 minuts i luego tens que un moment per a contestar a tots. A banda de l'esforç... No, però a més, van en lo seu i ja està. Però a més, tinc que dir-vos, comunicar una sensació que si no ho dic rebente. Com és possible, ahir fem-nos una cervesa, comentaven alguna gent, com és possible que els membres del Consell Rector de la Corporació Valenciana no hagin dit esta boca és meua sobre la qüestió, la qüestió esta, que és per lo que estan. Com és possible que el Consell Valencià de l'Audiovisual no hagi dit la boca és meua? Hi ha un membre que ha fet un article en premsa que ha tingut a bé compartir, però com a Consell de l'Audiovisual, que són òrgans estatutaris, o sigui, és lo màxim, és lo màxim. Com és possible que el professorat de la universitat hagi estat en la boca muda? Com és possible? És a dir, aniríem repassant, la qual pot ser que és perquè és un paripé, però per lo menos jo el que digué, pítale que se sofoque, no? o pégale una pata en la canella, ja que no pots, va ser igual. Val, però per lo menos esa plantejant. Però és que, per altra banda està, mos hem pegat un curro perquè hem fet esmenes als dos projectes de llei. Les hem presentat per registre. I en aquest moment ningú mos ha dit res. Les hem enviat als partits polítics oficials, els que governen, i els de l'oposició, per registre d'entrada. Ja han tombat l'esmena a la totalitat, que nosaltres també defensàvem, no ens han dit res, i les esmenes concretes encara estem esperant que per almenys una carícia o un insult, o sigui, algo, o sigui, perquè tu què fas quan sona el telèfon, l'agarres i no contesta ningú? Penxes. I això és un problema que tenim en aquests moments, perquè l'articulació de la societat civil és precís, però els partits polítics podien tirar una maneta a aquesta articulació. I és algo que estem veient tots, com ens agreguem, perquè el temps personal ja no dona pa més. Fa falta un tema d'estructures, però, bueno, perquè, perdoneu el desahogo, però és que estaves dient una qüestió, és que hem estat ahí. Hem tret la gravació de la compareixència, hem fet un article en premsa de cada una de les coses. Sabeu lo que el curro que és això, O sea, això és tela marinera. I anomia total, és a dir,
com no existissis, eh? No existís, ni pa bé ni pa mal, encara que sigui, no estic d'acord en tu. Però bueno, Salva, presenta't allí, presenta't a Juanjo. Bona vesprada. El meu nom és Salva Penalba i no estic en la coordinadora de ONGDs, estic en pobresa zero i en justícia fiscal. Ingressos i gastos i despeses, perdó. Bueno, dit això, que és un espai d'ubicació... No, jo l'únic que dic és que el conveni és de la coordinadora valenciana sí. ONGDs i va fer el vídeo de pobresa zero. I entra pobresa zero, això és correcte. En el plantejament de lo que vull dir és un tema que té que veure en una de les vessants de lo que estem tractant així. El títol és molt gràfic, els grups socials prenem la paraula. Depèn. Depèn de la visibilització i de la força que tinguem. Depèn. Mos faran cas? Depèn. De si som capaços d'organitzar el teixit social de forma que això siga una realitat. És una cosa que no fem i és una cosa que deixem passar i va contra tots nosaltres, totes nosaltres, totes les organitzacions. No estem fent el que haguem de fer des del punt de vista d'organització. Cada organització estem clavades dins de lo que és les nostres causes, mos esgotem en elles i no tenim un punt de referència comú. I el punt de referència comú és fonamental per a fer-se sentir i per a fer-se escoltar i per a marcar camins a nivell d'eleccions, per exemple. No ho fem. I això és una cosa que tenim que fer. Jo faig una proposta així per una segona part dels grups socials prenent la paraula. Perquè totes les organitzacions que estem així i les que no han pogut vindre però que sàpiguen que ho recolzarien. No fem una autoconvocatòria obrint-ho a totes les organitzacions i fer-ho d'una forma, entre cometes, temàtica, perquè és l'única forma d'aclarir-nos. És a dir, tot el que tinga que veure o totes les organitzacions que d'alguna forma tinguin que veure en el tema de mig ambient o en el tema de drets humans o en el tema de serveis públics o en el tema, etc. És a dir, per què no donem un pas d'autoorganització per temes, per temàtiques, per causes i després fem un espai comú d'aquesta convocatòria per arribar a una cosa que és fonamental, tindre sinergia entre totes i ser capaços de fer una agenda única social a nivell ciutadà que marque un camí que siga digerible. El que no podem és, el que estem fent ara, en un mes tindre 3 convocatòries de manifestacions o 4, 4 o 5 concentracions de... i a més convocatòries de jornades per ací, per allà i per més enllà. No ens dona la vida. I no és que no ens dona la vida, sinó que ens esgotem sense fer-ho evident a la societat. Si poguérem fer sols 2 manifestacions per mes, que foren temàtiques de causa a nivell general i que totes les causes ens visibilitzarem en cada una d'elles, en tota la potència de fer evident que fem causa comuna de totes per totes, això seria fer un teixit social creïble i fort i entonces sí que podríem prendre la paraula i la podríem prendre a més amb molta més eficàcia i molta més força. I això és una cosa, bueno, a mi ja me toca per generació que estic passant, però és que me dona un rebolic per dins de que el que es deixem a la gent que ve darrere, molts de vosaltres sou joves i altres són més joves encara i que no estan així, però és que tenim que començar a crear un camí que servisca i que tinga força.
Jo aquesta autoconvocatòria la plantejo per a que ho fem i ho fem, a més, en força i convocant a totes i que siguem capaços de fer aquest esforç de dir jo no faig la meua soles, sinó que faig la meua junt amb la teua i amb la de l'altre. I fem aspectes d'unió d'agendes per temes importants per més i un criteri, per exemple, de visibilitzar una causa específica en un moment determinat, com el tema de Palestina, etc. És a dir, causes que siguin d'immediatesa, incloure-les en una visibilització important dins del plantejament de la manifestació que se faci. És a dir, algo tenim que fer. I entonces tindrà trellat el poder fer el qui és qui també, perquè és que estaran totes les que tenen que estar, per exemple, etc. És a dir, perquè el que se pot fer des d'ASICOM és complementari de lo que hi ha que fer a nivell de teixit social. Alguna opinió més? Estem aplegant al final. Per allí, demanant la paraula. Buenas. Bueno, yo he vingut así a representar Extinction Rebellion, pero tinc un bagatge ja en diferents associacions universitàries, en el poble, en la comarca, i és cert, en tots els puestos en qual s'aborda aquesta problemàtica, la falta de teixit... Com te diuen? Perquè... Sí, perdona, m'anomeno Marina, que se m'havia oblidat presentar-me. Totes coincidim en el mateix, falta fer aquesta unió, aquesta aglomeració i trobar aquesta red i aquests nòduls i estic completament a favor i ojalà que sí que se poguera moure des de, no sé si des de Asicova o no ho sé. Sí, jo personalment és el que he preferit, l'autoorganització, però a vegades si no n'hi ha algun camí pues se complica, però estic totalment d'acord. Bé, el que volia dir és que actualment hi ha una agenda pública de diferents organitzacions xicotetes, s'anomena la pàgina web calendari.cc, se descriuen com a un calendari anarquista autoorganitzat i autodirigit i que, vaig a dir, les dos... breument se descriuen com que Calendari CC és una cartellera anarquista per a València. És tecnològicament i políticament autònoma i està administrada tècnicament pels col·lectius. Hackea i critica les WITs. Per exemple... Perdó, pots repetir com se diu? Calendari.cc. Escrivint això en... .cc. Escrivint això en Google apareix el calendari, per exemple, n'he trobat... pues hi ha una fira alternativa que es farà en unes setmanetes, està posada la convocatòria ahir, però també hi ha cosetes més xicotetes, com per exemple en la Mandràgora, activitats que fan ahir, o cosetes així, que podria ser un punt d'inici per a... És d'accés públic, escrius la convocatòria, el teu acte, i després la revisen i la pengen. Tenen els principis també penjats perquè tinguin una mateixa... Tots encaixen dins d'uns principis comuns, i bueno, podria ser un exemple a seguir o aprofitar aquesta plataforma, si ara totes les plataformes, totes les organitzacions comencem a publicar ahir totes les activitats, va passar el que ha comentat el company. 5 manifestacions, no sé quantes xerrades, taules redones, estaria millor i ja... Exacte, es xafen, com diu el company. Aleshores, a més de tindre aquesta agenda comú, també aquesta coordinació entre totes. I res, era posar això sobre la taula. Enviem-nos, per favor, la informació al correu que t'hem escrit i així la redistribuïm a tothom. Alguna altra idea? Hola, jo soc Maria, soc de la Mata Obra. Si no ens coneixem, som un grup que estem lluitant contra la turistificació. I jo volia tornar un poquet a lo que és Radio Clara. I és molt guai tindre este altaveu, que com hem vist en les dades no és fàcil accedir als mitjans de comunicació. Aleshores, jo volia quedar-me molt en l'autocrítica, en això que has dit de que si vosaltres doneu un altaveu, nosaltres també tenim que ser altaveu, i si vosaltres teniu un programa, nosaltres també donar difusió a aquest programa, encara que no siguem nosaltres, però som una xarxa social al final tots,
i fer aquest feedback que és necessari. Moltes gràcies, Maria. Hola, yo soy Rosana Cervera. Bueno, soy... Rosana, que te vechen. A ver, soy Rosana Cervera, soy de Ecologistas en Acción y del Seminario de Mujeres Grandes y de la Coordinadora Feminista, de muchas cosas, como casi todos los que estáis aquí, seguro. Entonces, bueno, enlazando con dos cosas que han dicho aquí los compañeros, por un lado, José Ignacio, que pregunta cómo es posible que los políticos y los medios de comunicación no se hagan eco de tanto tejido asociativo que hay en Valencia, de tantas iniciativas, de tantas organizaciones. ¿Cómo es posible? Pues porque ellos también son fruto del mismo franquismo que lo somos nosotros, los que pertenecemos a esas asociaciones. Es decir, ellos tampoco tienen esa cultura de participación, tampoco tienen un sentido amplio y compartido del poder, sino bastante patrimonialista, y en concreto los políticos yo creo que hace tiempo que se fueron a la estratosfera y desde allí nos ven poco, nos ven muy pequeñitos, si es que nos ven, ¿no? Y enlazando, cogiendo el hilo de la reflexión que hacía Salva, que dice, bueno, hagamos agendas comunes, agendas compartidas, no tantas manifestaciones, no tantas concentraciones, busquemos temas, convocatorias temáticas donde se puedan sumar muchas organizaciones. Bueno, yo, por lo menos en el último año, he visto unos cuantos intentos de esto en Valencia. Es decir, cuando en mayo del año pasado ganó el gobierno municipal, el PP con Vox, inmediatamente, a las 3 semanas, la coordinadora feminista movilizó, y además en esta misma sala hubo la reunión preparatoria, movilizó a todo el movimiento social valenciano y bajo el lema Ni un pas enrere, y consiguió que fueran muchísimas, cientos de organizaciones y probablemente miles de personas allí el día que se constituían las Cortes. Es decir, ese fue un intento de una convocatoria, una acción compartida temática que sumaba a organizaciones de muy diversos procedencias y, en fin, ahí estaban las feministas, pero estaban también, yo qué sé, pues todos los que estábamos, ¿no? Ya sabéis la diversidad. Ese fue un intento. Otro intento son las manifestaciones por la justicia climática o contra el cambio climático o por la emergencia climática, como lo queramos llamar. Ahí también se suma gente de muy diversas organizaciones. Ya llevamos varios años haciendo esas convocatorias, unas con más resultado, más éxito que otras, pero eso existe. Y, por ejemplo, el tema de Palestina, que tú lo has mencionado, lo mismo. Es un tema que suma gente y organizaciones muy diversas, que algunos ni tenemos que ver exactamente con esos temas, ¿no? Pero bueno, todos estamos en espacios compartidos. Por ejemplo, el movimiento Más Ciudad Menos Puerto, la Comisión Ciudad Port, ahí también, ahí nos sumamos gente de muy diversas, es decir, que intentos hay. Otra cosa es que den resultados, y creo que esto es parte del problema, que no sabemos si dan resultado o no, o que no medimos los resultados que dan esas acciones de los movimientos sociales. Y eso es un defecto, dijéramos, pues de la gente que nos movemos en todo esto, que no tenemos esa filosofía de que tienen las empresas, por ejemplo, de hacer cosas para conseguir objetivos y luego miden el impacto, evalúan si se han conseguido o no esos resultados, esos objetivos. En el caso de los movimientos sociales, sí, salimos de manifestación, como muchos, somos capaces de decir 5.000, 10.000 personas, pero no sabemos nada más, no sabemos en qué se ha traducido eso, qué impacto ha tenido. Y claro, no lo sabemos porque se supone que el objetivo último de las acciones ciudadanas, de los movimientos ciudadanos, es incidir en la política, es decir, ser capaces de marcar agendas al poder político o estar en la vanguardia de los temas que se discuten en el mundo de los políticos, ¿no? Pero claro, es que nosotros tenemos poca interlocución con los políticos. Los políticos viven en la estratosfera, nosotros en el mundo o el inframundo, depende cómo lo miremos y en cada momento. Y tenemos muy poca interlocución, no tenemos espacios de debate, no les llamamos pedimos reuniones
Y bueno, si acaso nos dan el espacio, pero tampoco eso tiene trascendencia después, ni hay seguimiento, ni hacen lo que se han comprometido a hacer con nosotros, ni a facilitarnos información, etcétera, etcétera. Entonces, bueno, yo creo que es que tampoco se nos puede pedir más a las personas que están. Es que no nos da la vida, es que todos estamos en muchas cosas. Y nuestro deber, nuestro mandato social, es decir, nuestra función, es abrir espacios de discusión, abrir agendas, pero no hacer política. Como a mí me ha dicho algún responsable político hace muy poco tiempo, que es que, claro, que como ahora están en la oposición, pues que es que somos los movimientos sociales los que tenemos que tirar. Dice, espera, a ver, si yo tengo disponibles 8 horas pagadas al día, no sé cuántos despachos, no sé cuánto acceso a información, vale, pues a lo mejor me puedo responsabilizar de hacer avanzar esta sociedad, pero ese mandato, esa función social la tienen que hacer los políticos. Y en este sentido, ya acabo, creo que también como procedemos de esa cultura no participativa del franquismo, pues nos conformamos con políticos que hacen pocas cosas y como que hemos normalizado que ellos, bueno, viven en su mundo, siempre nos mienten, dicen cosas que luego no cumplen, etcétera, y lo hemos normalizado. Y creo que tenemos que ser muchísimo más exigentes con nuestros políticos, da igual, o sea, PP y Vox, por supuesto, pero también con los nuestros, con los propios. Bé, jo pense que aquestes iniciatives de que parles que estan molt bé. Sí. Pues jo crec que aquestes iniciatives de les que has parlat estan molt bé. L'únic que passa és que són iniciatives esporàdiques, que apareixen i desapareixen. És a dir, i crec de lo que es tracta ja és de fer alguna cosa que mantinga aquestes iniciatives. Vull dir, no que s'acaben en un tema i que després apareixin en un altre tema diferent, en diferents aportacions. No? Sempre estem com començant des de zero i no tenim després ni idea de com ha resultat. Tot el que has dit és veritat. Però jo el que crec és que per eixir d'aquest pas en què estem sempre començant des de zero, és formar alguna cosa que siga permanent, vull dir, que ens reunisca permanent per a que efectivament puguem estar en l'agenda política de les temes que ens interessa. I ahí sí, posar un munt de temes, el que més ens interessa. Jo pense que tenim que intentar fer alguna organització que siga permanent per a poder de veritat influir. Tenim que anar acabant perquè ens van a tirar i els treballadors de la casa a les 9 tanquen. I totes a les 9 més 10, que són quasi. Té la paraula... Ah, no vols? Val. Bueno, apleguem així al final. És un plaer... Bueno, Salva, però... Val, dona-li el micro. És tan curt com reforçar el que ha dit Ampar, però des d'un punt de vista pràctic. És a dir, donar un pas d'organització del teixit social és fonamental per tindre aquesta suma de sinergies important. Les sinergies, hi ha que ficar-les en... La proposta. La proposta és que fem una autoconvocatòria àmplia a totes les demés organitzacions per a trobar un camí comú. Un camí comú. Per què? Perquè jo esperava que això se fera a partir, millor dit, de la convocatòria que ja va fer en juliol de l'any passat, cedia i a nivell de comentari, no, sí, se farà alguna cosa aixina. I no s'ha fet. I el resto de les manifestacions que se fan són les normals que se fan de quant en quant i que afegim. Per exemple, Pobresa Zero tenim una, que tots els anys, en el mes d'octubre, la fem. Però és insuficient. Salva, hem de concretar. Jo vos animo a que li pegueu voltes al tema, n'hi ha idees interessants. Vos llance ja una possibilitats. Per exemple, en un calaix de l'Ajuntament, n'hi ha un projecte que vam redactar en el 2015
que ha sigut finançat per la Unió Europea, 190.000 euros, que se diu Xarxa Cívica Local. I l'Ajuntament està en un calaix. Pot ser un tema, perquè és un tema de com organitzar-se amb les tecnologies i demés. També vos plantege, n'hi ha la xarxa d'entitats del País Valencià, la van constituir en el 2014, un poquet com a oposició a lo que n'hi havia, i després ens van anar disgregant, però està creada, està dormida, però ho dic perquè crear estructures permanents no és tan fàcil, o sigui, fa falta una estructura, ens ha passat, avui la trobada municipal està discutint que com se paga la web i tal, però que no té estructura, clar, és que això és un problema. I també vos llanço una proposta, però en la idea de que no són d'aquestes propostes, que digueu, fa falta un grup motor, com en tot. Alguns tenim el motor ja, me cague la mare, altra cosa, però bueno, per exemple, tenim una fórmula en Asicom que mos va molt bé per a moltes coses i vos l'oferís, que és una conversa oberta de la gent que estigui interessada per a fer inicialment xerrar, que és un dinar així a un preu que té 7 euros però mos costa 24 euros perquè paguem, estem en una sala reservada que tenim el servei de cambrers i tal, 20-25 persones és l'ideal, i xerrar tranquil·lament en una taula quadrada com si fos el rei Arturo, en el sentit que ens veuen les cares, i diguem, o sigui, això hem convocat moltes, hem convocat una sobre intel·ligència artificial enguany, la de José Antonio Martín Pallín, la del dret d'accés i demés, la setmana passada con la gent del grup Ramon Barnils i 5 especialistes valencians sobre comunicació de l'odi i l'extrema dreta, va estar molt bé. Bueno, pues, jo, això... Sí, tindria que ser finals de juny com a molt tard, no? Perquè juliol ja és més complicat. Si voleu, mirem dates possibles, que n'hi ha que a sala, normalment ho fem en la sala de l'àtic, que és una preciositat, i bueno, pues, és una forma, ho dic perquè, si no, com ho fem? De totes formes, jo farem les conclusions, la crònica de la jornada d'avui, i dins d'ahir vos interpel·larem també per a si heu calfat el cap en idees i demés, perquè és complicat, perquè cadascú estem pedalejant la bicicleta per no caure. Sí, clar, però bueno, veure, què podem tindre en la mà per a fer això? Perquè alguns, bueno, Salva, en moltes ocasions hem parlat, hem veure inclús el tema de constitucionalistes, el tema de no sé què, o sigui, el tema de totes juntes, recordareu, ha hagut molts intents, però el problema és que fa falta una massa crítica i a més fa falta recursos, o sigui, perquè és complicat. Com és possible que l'esquerra no tinga grups d'advocats com aquests jetas que denuncien? Bueno, un plaer, moltes gràcies a totes i tots.